Bon dia a tots, sóc el Max Magro, i bueno, bàsicament la jornada aquesta és una miqueta diferent del que estem acostumats, amb la qual cosa avui és el primer dia que fem aquest tipus de formació, tant per primera banda, tant amb tanta gent, de cop, vale? Sí que havíem fet cursos però amb menys persones, i per segona banda, és la primera vegada que també farem un curs a personal que utilitza el registre públic de contractes de l'àmbit local. Con lo cual, bueno, el tema que ha sigut de l'àmbit local no ens afectarà de cara a com fer el curs, perquè al final la informació que us hem de donar de com funciona el registre és la mateixa. El tema del volum de que ha sigut tant sí que pot ser una mica diferent a com fem habitualment el cursos del registre. Per tant, jo habitualment sí que m'agrada, doncs, jo vaig explicant com funciona el registre, i si algú té alguna pregunta, doncs simplement connectava el micro i feia la pregunta en el moment. Clar, ara som 97 participants, igual és una miqueta complicat. Però també doncs m'agrada haver una mica de feedback vostre i de saber, sobretot, quins problemes us trobeu vosaltres com a usuaris del registre, ¿vale? Perquè entenc que si no tots, la gran majoria sereu usuaris del registre. I més a les dades que estem. ¿Vale? Durant tota la jornada farem molta referència a que ens trobem amb l'època de tancament de les dades del 2021. ¿Vale? I això doncs fa que vosaltres esteu, en aquests moments, doncs, utilitzant molt el registre, i us esteu trobant, imagino, dubtes, amb coses que voleu consultar. Per tant, jo aniré fent l'explicació de com funciona tot, ¿vale? I si algú té alguna qüestió, alguna pregunta, teniu aquí a baix al costat del xat, a l'apartat per fer preguntes, i doncs qualsevol pregunta que tingueu la poseu aquí. Si es pot contestar directament, perquè és algo, per això, facilet o ràpid de contestar, la Begoña mateixa pot anar contestant doncs les diferents consultes. Si és algo que veiem que n'hi ha moltes de semblants o que a tu et sembla, Begoña, que és interessant, doncs comentar-ho per tothom, doncs m'avises, vale? Tu, si ets només una persona, tu connectes el micro, em comentes la pregunta i ho comentem, vale? I si hi ha alguna repregunta o alguna cosa que queda clar, doncs anem fent sobre la marxa, d'acord? És una mica experimental avui la formació. Vale, doncs anirem una miqueta ràpid, perquè ja et dic que és de 9 a 12, i habitualment són una miqueta més llargues, amb la qual cosa són moltes coses que volem comentar, o sigui que intentarem anar bastant de pressa. D'acord? A veure, jo us compartiré ara la pantalla. D'acord? I a mi em minimitzaré. Vale? Aquí teniu, vale? Això seria la primera pantalla, vale? D'aquí del... un cop entreu en el registre públic de contractes. ¿Vale? Ja et dic, imagino que tots sou o si no sou usuaris, ho sereu d'aquí poc, us donareu l'alta en el registre. El que sí que... faré una cosa... Vale. Vale, vosaltres com a usuaris de l'àmbit local, sí que us trobareu de que molts de vosaltres o alguns de vosaltres teniu més d'un perfil per accedir al registre. Habitualment, vale, els perfils que tindreu són validador, l'editor i l'administrador d'entitat. Editor i validador, vale, són perfils que informen les dades en el registre. ¿Vale? La diferència entre editor i validador és que l'editor només pot informar les dades en el registre, i el validador pot fer un pas més, i és que pot enviar aquestes dades a nosaltres, a la Junta Consultiva, perquè nosaltres les revisem i les validem, i llavors aquestes dades ja siguin oficials, diguem, i vàlides. D'acord? Con lo qual, tot ajuntament o Consell Comarcal, votació, a més, si té editors, doncs perfecte, però com a mínim ha de tenir un perfil que sigui validador per poder-nos enviar aquestes dades. ¿Vale? Si la mateixa persona té els dos perfils,
jo personalment no trobo necessari que tingui, si ets validador, que tenia també el perfil d'editor. Però, doncs, si vol, pot entrar com a editor a informar les dades, sortir i tornar a entrar com a validador per fer la tramesa, ¿vale? Com per tenir més seguretat de que primer les informa i després pot revisar-les i fer la tramesa d'aquestes dades. I després tenim un altre perfil, que també és propi vostre dels ens locals, que és administrador d'entitat. ¿Vale? Aquestes persones, molts cops, la mateixa persona té els teus perfils. Aquestes persones, amb aquest perfil d'administrador d'entitat, la idea és de gestionar els usuaris del seu propi ens. ¿Vale? A través d'aquest perfil d'administrador d'entitat, doncs, si entrem, o entrarem amb el d'avaliador, que és en el que farem la majoria de la sessió, perquè és el que realment ens interessa sobretot, que és informar les dades en el registre. ¿Vale? Però si entrem com a administradors d'entitat, veurem que tenim una petita menú, ¿vale?, per fer consultes de les dades informades pel nostre ens. ¿Vale? Això ja ho mirarem més després, perquè aquest apartat també el tenen els validadors i els editors. Un pequeny apartat per fer extracció de dades, el mateix, ja ho veurem després, perquè també aquest apartat ja el tenen també els validadors. I aquest apartat que és propi dels administradors, ¿vale?, on tenim aquests dos punts que són els que m'interessen, usuaris i organismes d'usuaris. Quan donem d'alta un usuari, això té dos passos dintre del registre. Quan ets un administrador i dones d'alta una persona, en primer lloc has d'entrar al punt usuaris, ¿vale?, on doncs aquí jo tinc, com estic associat a diversos ens, doncs em surten usuaris que tinc dintre dels meus permisos. Aquí podríem donar d'alta, ¿vale?, un usuari. ¿Vale? Bàsicament, el que ens demanarà el sistema és el NIF, el nom, quin perfil li donem. ¿Vale? Aquest, podem donar-li també fer una altra administració d'entitat o perfils d'editor validador o només de consulta. I el correu electrònic d'aquesta persona, i ho gravaríem. ¿Vale? Fent això, hem donat d'alta l'usuari en el registre. ¿Vale? Això vol dir que aquesta persona podrà entrar dintre del registre, ¿vale?, però encara no té associat cap entitat, amb la qual cosa, tot i que pugui entrar, no podria fer res, perquè en tots els desplegables on ens demana posar el nostre organisme, no sortiria res, ¿vale?, perquè aquesta persona encara no té cap organisme. Hem de fer un segon pas. ¿Vale? Aquest segon pas seria aquí en el punt organismes d'usuari, d'acord? I associaríem, ¿vale?, anem aquí al botó nou, associaríem un usuari concret que hem donat d'alta, ¿vale?, amb el nostre organisme. ¿Vale? Triaríem, doncs, de quin àmbit volem que sigui associació, triaríem organisme. Clar, jo aquí, en el meu desplegable, surten tots perquè jo estic associat a totes les entitats, d'acord? Per poder fer consultes i revisió de dades, etc. ¿Vale? Vosaltres, en principi, només us sortiria a la vostra entitat. ¿Vale? Si teniu associada més d'una, ¿vale?, que en l'àmbit local és algo bastant habitual, us sortirien totes les entitats que vosaltres teniu associades. D'acord? Llavors, simplement triaríem l'entitat, ¿vale?, ficaríem una data inici, una data fi, que per defecte ara el sistema ens posa el 31/12/2030. ¿Vale? Això ho hem fet per evitar problemes que hem tingut últimament en el tema de les caducitats. ¿Vale? Moltes vegades ens hem trobat que tots els usuaris d'una entitat posaven caducitats de molt curtes, ¿vale?, i llavors totes caducaven, doncs, per exemple, ara ens han caducat molt de 31/12/2021. I quan al gener intenten tornar a començar a informar dades, troben que no poden accedir a les dades ni a informar dades d'una entitat perquè els ha caducat la vigència. ¿Vale? Ara això no hauria de passar fins al 2030, com a mínim. ¿Vale? ¿Vale? Per defecte, quan triem, farem el dia d'avui, per defecte, quan triem un usuari, ¿vale?, el perfil que ens dona el sistema és el que li hem posat nosaltres a la pantalla anterior d'usuari. Però això es pot canviar. ¿Vale? Podem triar aquí qualsevol dels altres perfils que tenim accés a donar. Con lo qual, nosaltres, tot i que creem un usuari amb un perfil concret, després, a més, se li pot associar amb aquest i amb els altres perfils al vostre ens. Con lo qual, un cop ell accedeixi,
doncs podrà triar a la pantalla inicial, vale? La pantalla aquesta. Un cop entres, doncs podrà triar amb quin perfil vol accedir en cada moment. D'acord? Sí? Vale, fins aquí tenim algun dubte, alguna pregunta? M'ha sortit alguna icona de que teníem massa aixecades, però... Vale, si algú té alguna pregunta, pot posar-la en l'apartat de preguntes i respostes, vale? Sobretot el tema aquest de com donar d'alta i associar els usuaris. Sobretot és important això, vale? Que no és només donar d'alta a l'usuari, sinó que després cal fer el segon pas d'associar aquest usuari amb la vostra entitat. D'acord? Hi ha dues mans aixecades. Vale. Pues... Per si volen preguntar. Sí, sí. Si vol preguntar alguna de les dues persones que han aixecat la mà, o igual estan aixecats sense voler. No? Bueno, doncs continuem. Vale, d'acord. A veure. Vale, jo entraré com a validador, vale, que és el perfil habitual per informar les dades. D'acord? Un cop aquí dintre la pantalla com a validador, veiem això. Vale? Tenim aquests apartats que hem vist abans que també eren comuns, vale? El tema de consulta de contractes, extracció de dades, i tenim a més els apartats de gestió de contractes, aquí és on informem les dades, i el de tramesa per fer la tramesa a la Junta. D'acord? Vale, important, que m'interessa també que tingueu clar, per si no ho teniu. Aquí a dalt, vale, la pantalla dintre del registre, vale, al costat del vostre usuari i perfil, teniu la formulari d'avaluació, perquè això no us interessa, perquè també és un document que en el vostre cas no és obligatori. Vale? Quan fem les liquidacions ho comentaré per sobre, però en el vostre cas, si voleu informar bé, però no és obligatori. Teniu les fax i el manual. El manual és bastant llarg, però bueno, és interessant perquè té totes les pantalles explicades i els problemes habituals. I les faques són més curtetes, vale? I són 20-25 diapos on teniu els problemes habituals que us podeu trobar a l'informar les dades en el registre, el qual és bastant útil. Vale? Llavors, informar les dades. Vale? Per informar les dades en el registre, vale? Tenim diverses vies d'informar les dades segons què estem informant. D'acord? Primer, tenim els contractes menors, vale? I els no menors. D'acord? En el cas del no menor... Vale? Dels contractes que no són menors, no tenim alternativa. Vale? Només hi ha una forma d'informar aquests contractes en el registre, vale? Que és des de l'apartat adjudicació, vale? I anar informant les dades dels contractes. Vale? Això ja ho veurem pas a pas, anirem a les pantalles i com s'han d'informar aquestes dades. Vale? Aquí no tenim cap alternativa. Vale? Dintre dels menors sí que tenim diverses opcions, vale, per informar aquests contractes segons el tipus de menor que sigui. En el vostre cas, la primera distinció que trobem és que l'import del menor sigui de 5.000 euros, vale, o més de 5.000 euros. Vale? Segons si són 5.000 o més, podrem accedir a les opcions d'informar, vale, el menor com a menor reduït, o no. D'acord? Els aquells contractes menors de menys de 5.000 euros els podem informar com a contracte menor d'informació reduïda, vale? I els altres menors els hem d'informar com a contracte menor. Vale? Tenim aquí dos pantalles especials, vale, per a contractes menors, que són, doncs, això, més resumides que la pantalla dels contractes no menors. Què no tenim en compte aquí? Que la pantalla del contracte menor, vale, aquí, per aquí, informaríem aquells contractes menors que siguin de més de 5.000 euros.
no es pot informar qualsevol contracte per aquí. Vale? Si cliqueu aquí a sobre de la guia d'informació, veureu que doncs ja us explica que aquí només es poden informar contractes menors, diguem-ne, típics, o sigui, que no tinguin cap situació especial que no es pugui indicar, doncs, que no siguin estudis, que no durin més d'un any, que no tinguin més d'un lot, vale? Que no tinguin, doncs, això, ni va múltiple, ni s'hagi d'indicar cap situació d'aquestes que, per voler reduir la pantalla del contracte menor i fer-la més simple, no s'han inclòs. D'acord? Veurem també, que suposo que també molts de vosaltres ho heu utilitzat i ho coneixeu, una altra forma, vale, d'informar els contractes menors. Vale? Només en els contractes menors, vale, tenim dues alternatives. Vale? Una és informar-los per aquí, igual que faríem un contracte no menor, però marcant les pantalles especials per a menors, vale, que després entrarem a mirar. I l'altra opció és fer la càrrega de contractes menors en plantilles d'Excel. D'acord? També, això ho veurem després també, i en el cas dels contractes menors, teniu també dos tipus de plantilles que podeu carregar. Vale? Les plantilles, doncs, que fan referència a aquells contractes que diem reduïts, que són de menys de 5.000 euros, i la plantilla dels contractes menors no reduïts, que són aquells que, doncs, el seu import és de més d'aquests 5.000 euros. Vale? Però, en el cas dels contractes menors, teniu dues formes d'informar les dades a registre. Per pantalla, un a un, vale? O fent càrregues massives de plantilles d'Excel. Vale? D'acord. Doncs primer de tot anem a mirar les pantalles especials dels contractes menors. Vale? Un cop aquí, adjudicació, vale? Tenim aquestes dades bàsiques. Vale? Aquestes dades bàsiques són comuns a tots els contractes, ja siguin menors o no siguin no menors. Vale? Sempre s'han d'informar aquestes dades bàsiques. Són quatre dades, vale? molt senzilles d'informar, però molt importants. Vale? Per què són importants? Perquè aquestes dades no es poden corregir. Vale? Un cop acceptem aquestes dades, això no es pot canviar a posteriori. Vale? La resta de dades veurem que, mentre el contracte el tingueu vosaltres, vale? Sí que els podeu corregir, aquelles dades. En aquest cas, aquestes dades bàsiques no es poden corregir. Vale? Si ens equivoquem en alguna d'aquestes dades, s'hauria d'esborrar el contracte i tornar-lo a informar de nou. Vale? Per tant, no són moltes dades, però són importants. Vale? Primer de tot, el grup de contracte, si és públic o privat per administració pública. Vale? En principi, els contractes dels ens locals que siguin ajuntaments, que siguin administració pública, poden ser, doncs, això, o contractes públics o privats. Vale? Els contractes d'entitats que siguin del sector públic d'un altre ens local, vale? Que depenen d'un ajuntament, d'un consell comarcal, vale? Només s'haurien de poder fer contractes del sector públic. Vale? Els contractes privats només és per privat de l'administració pública, o sigui, només del primer sector. Vale? Tiraríem el tipus de contracte, vale? Això, doncs, el que vingui definit en l'expedient, vale? Bàsicament els més coneguts, obres, serveis, subministraments, d'acord? L'organisme, vale? Vosaltres només hauríeu de tenir un, o com a molt dos o tres, perquè sí que sé que en el vostre àmbit hi ha usuaris associats a més d'una entitat, vale? Vale? Jo tinc diversos, en triarem una per fer prova, vale? Unitats de contractació, vale? Que aquí us demana seleccionar, però només tindreu opcions si la vostra entitat ha demanat a la Junta, doncs, tenir unitats de contractació definides. Vale? És una opció que no hi ha gaires entitats que hagin demanat, amb la qual cosa, en principi, no haureu de triar res. Número de lots, vale? Que per defecte és un, però doncs, podeu posar, doncs, 3, 4, 5, els que siguin de lots. Vale? ARPC, tots els contractes tenen lots. Vale? Si no tenen lots, es considera que té un lot al contracte i el sistema no permet que hi hagi més d'un adjudicatari per lot. Vale? Con el qual, sempre que hi hagi, doncs, dos, tres, quatre adjudicataris, s'han de fer tants lots com adjudicataris tinguem en aquell contracte. I l'any d'execució del contracte. Vale? Aquí s'ha de posar l'any en què comença l'execució del contracte. Vale? No quan s'obre l'expedient, ni quan s'adjudica, ni es formalitza, sinó quan comença l'execució del contracte. Vale?
si l'execució comença el 2022, que és per efecte l'any en curs, que és el que surt, doncs 2022. Si fos un altre, doncs podem entrar en el camp i posar l'any que sigui. El sistema no ens impedeix informar contractes d'anys anteriors, vale? Per la qual podem entrar i modificar les dades i posar qualsevol altre any. Vale. I ara és quan, abans d'acceptar, si no marquéssim res, aniríem a la pantalla dels contractes no menors. Vale? Si marquem un d'aquests dos flags, doncs anirem a la pantalla del menú reduït o del contracte menor. Vale? Primer de tot, entrarem al menú reduït, vale? Que per volum és el que més ens trobem, vale? el que més informeu. I a l'acceptar, doncs entraríem en aquesta pantalla, com diem, vale? Són realment quatre dades. Vale? Informar el menú reduït és molt fàcil. Vale? Veiem que tenim alguns camps emplenats que fan referència doncs, a això, el que ja hem triat, l'any d'inici, el grup de contracte i el tipus, vale? I l'entitat. Què més tenim aquí? Tenim a dalt de tot el número de registre, vale? Que és com identifica RPC cada contracte. Vale? Per identificar un contracte hi ha dues vies. El número de registre, que és un número que dona el sistema, i el codi expedient vostre. Vale? Aquí vosaltres podeu posar doncs, el codi que vulgueu. És un camp lliure, podeu posar doncs, el codi que vosaltres utilitzeu dintre de la vostra entitat. Vale? El número de registre no. Vale? És un codi que sempre té aquest format, vale? Format per tres dígits. El primer dígit, que és el vostre el número de registre, el codi de registre de la vostra entitat. Vale? En el cas d'EnsoCal sempre comença amb 9 i diversos zeros. L'últim dígit, que és l'any, vale? És el mateix any que nosaltres hem donat el contracte com a any d'execució. Vale? I el dígit del mig, que ara està en blanc, vale? Sempre era quan gravem el contracte i és un comptador. Vale? Simplement, doncs, el primer contracte que gravem pel 2022 en aquesta entitat és ara l'1. Vale? El 2, el 3, el 4 i així successivament. Vale? No té cap significat aquest número. D'acord? Només és un identificador d'aquest contracte entre el registre. Con lo qual, no fa falta que el primer sigui l'1. Si vosaltres els vostres expedients els numereu amb 1/2022, per exemple, vale? No cal que el codi expedient 1 coincideixi amb el número de registre 1. D'acord? Són independents. No passa res si queden números buits. Vale? Si tenim un salt i comenceu, teniu l'1, el 2, el 3 i salta el 5. Vale? I no teniu entremig donat d'alta cap contracte. Vale? Això pot passar perquè si gravem un contracte i després l'esborrem, vale? El número de registre desapareix, vale? I no, el sistema no el torna a donar. Vale? Con lo qual, va donar només els que queden lliures per darrere. Con lo qual, si hem fet doncs el 3 i hem anat fent més contractes i quan ens donem compte que està malament, entrem després a esborrar-lo i eliminem, el sistema continua donant d'alta els següents números i aquest no el donarà. Amb la qual cosa, aquest no tindríem aquest contracte. Però no passa res, ja us dic, és només un número identificador del contracte. Vale? Tenim aquí un camp que aquí ja es veu a mitges, vale? Que és l'estat del contracte, estat de tramesa. Vale? Que aquí tenim que és organisme contractant. Vale? Dintre del registre, els contractes poden tenir quatre estats. Vale? Els contractes poden estar en estat organisme contractant, vale? Poden estar en estat junta consultiva, poden estar contracte validat o poden estar en estat contracte retornat. Llavors, aquests són els quatre estats en els que ens trobem els contractes dintre del registre. D'acord? Què volen dir aquests estats? Vale? Això és interessant que ho tingueu clar. Vale? Quan gravem el contracte, l'estat del contracte inicialment és organisme contractant. Això què vol dir? Això vol dir que el contracte el teniu vosaltres. D'acord? Vol dir que són dades que no són oficials, d'acord? No surten a l'apartat públic del registre públic de contractes, no s'envien al registre públic de contractes del Ministeri, no surten a les dades que es puguin fer de memòries ni res,
Són dades que estan dintre del sistema, però no són ni vàlides ni oficials. ¿Vale? Això també vol dir que, com aquestes dades d'aquest contracte són vostres encara, podeu entrar, després veurem com, per correcció de dades, per corregir-les, per eliminar-les, ¿vale? Per afegir alguna cosa. D'acord? Però, clar, perquè les dades siguin vàlides, ¿vale? Que és el que ens interessa al final, s'ha de fer a través dels contractes. ¿Vale? Això ja veurem com es fa. Hi ha un apartat que es diu així, tramesa, per enviar els contractes. Llavors, un cop ens envieu els contractes a la Junta Consultiva, ¿vale? L'estat canvia, ¿vale? I passa a estar a Junta Consultiva. ¿Vale? És un estat temporal, ¿vale? Mentre el tenim nosaltres, però encara no l'hem validat. ¿Vale? Nosaltres revisem aquestes dades i, en principi, doncs, les validem. Un cop validades, aquestes dades ja són definitives, llavors sí que surten a l'apartat públic del registre de contracte i són vàlides a tots els efectes. Què pot passar? Que no les validem, ¿vale? Perquè, doncs, o perquè algú de vosaltres vegi que hi ha algun problema i ens demana que retornem el contracte, o perquè veiem alguna cosa que no ens acaba de convèncer. Normalment, per exemple, doncs, que hi hagi molta diferència entre imports, que el contracte superi el llindar dels contractes menors, per exemple, i no sigui una de les excepcions que estan establertes. Bueno, hi ha diversos motius pels quals nosaltres podem retornar aquell contracte. Segurament, si utilitzeu el registre, us heu trobat alguna vegada amb què us hem retornat aquell contracte. Vale? En aquest cas, el contracte passa en estat contracte retornat, vale? Que a efectes pràctics torna a ser vostre. Vale? Us el tornem, vale? I torna a estar com si fos el contractant. Quan aquell contracte, vosaltres podeu entrar per correcció de dades, vale? I podeu, doncs, corregir-lo, esborrar, el que vulgueu. Vale? Aprofito. Vale? Quan retornem un contracte, habitualment hauríeu de rebre un correu també a l'usuari que ha donat data aquell contracte, hauríeu de rebre un correu indicant-li, doncs, quin contracte s'ha retornat i per quin motiu. Vale? I doncs, en aquest cas, ja sabeu, normalment se us diu que reviseu les dades perquè hi ha alguna cosa que no ens quadra. Si ho corregiu, doncs, és corregir el contracte i tornar-lo a trametre. Sí, les dades són correctes i simplement, doncs, és confirmar-nos, vale? El mateix, ja us ho diuen al missatge, vale? En la mateixa adreça de correu que us envia el missatge de que està retornat el contracte, doncs contesteu dient, doncs, el contracte amb el número de registre tal en l'RPC, doncs les dades que consten són les correctes, vale? Nosaltres, doncs, ho validarem i ja està. D'acord? Referent també al tema dels estats dels contractes. ¿Vale? És important que tingueu i assegureu molt bé de que, de cara a la data límit de tancament de l'RPC que tenim, que és, com sabeu tots segur, és el 28 de febrer, ¿vale? De cara al 28 de febrer, totes les dades que tingueu del 2021 estiguin com a mínim en estat junta consultiva. O sigui, estiguin com a mínim trameses a nosaltres. ¿Vale? Que no us quedi cap contracte en estat organisme contractant. ¿Vale? Llavors veurem com fer la consulta d'això correctament i per quins motius us podeu trobar que teniu contractes en aquest estat. D'acord? Veig que hi ha una pregunta. Sí. Que si no reben el correu aquest informatiu, què han de fer? Vale, a veure, en principi, el correu informatiu, ja et dic, l'ha de rebre l'usuari que dona d'alta el contracte. Vale? Això, en organismes, per exemple, que funcionen en integració per web service, vale? De cara a RPC, l'usuari que dona d'alta el contracte no és una persona, sinó que és el web service. Vale? I de vegades, doncs, això... Hi ha algun usuari que potser està malament el correu que tenim amb les dades d'usuari. Si no esteu rebent habitualment el missatge, poseu-vos en contacte amb el suport a OOC, vale? I que ens passin les dades, perquè podria ser això, que el correu electrònic no estigui ben posat, vale? O que li estigui arribant a un altre, que és el que dona d'alta aquell contracte, encara que algun altre el trameti. De totes formes,
encara que no rebeu el missatge, el que sí que podeu fer vosaltres és consultar quins contractes ja retornats. D'acord? Ja veurem, us surt un avís quan entreu en el registre, un avís dient que teniu contractes retornats a la vostra entitat, i després mirarem doncs, dintre de consulta com buscar aquests contractes i inclús com veure el missatge que us posem nosaltres de per què està retornat el contracte. D'acord? Pregunta en Max, perdona, que el que reu pel correu si és és la persona que valida l'enviament. Si és el que dona d'alta el contracte com a editor, per exemple, o és el que valida i fa la tramesa? Jo diria que és el que fa l'enviament, el que fa la tramesa, diria. Però ara segur, no sé quin... Jo diria que és l'usuari que fa la tramesa del contracte a la Junta, el que rep el correu. Hi ha una matxacada de Noelia Molina, si vol... Una? Vale. Sí, si vol fer alguna consulta, sí, perfecte. A veure. No sé si ara pot parlar, Noelia. Hola. Igual està en mute. Sí, però diria... Bueno. Sí, ara està en mute. Bueno, si no que posi la pregunta i la fas tu. Vale, sí, l'ha escrit aquí. Si tenim un contracte de dos lots de 2021 i està pendent un d'aquests dos lots de la resolució d'un recurs, com poden registrar-ho? Contracte amb dos lots i un està pendent de resolució de recurs. Clar, depèn de si s'ha adjudicat o no. Vale? Les dades, ara veurem les dades. Vale? A les dades el que s'informa és la data d'adjudicació i formalització i la data d'inici d'execució prevista. Llavors, si està parat, no es pot informar. ¿Vale? Con lo cual, esperem. ¿Vale? Esperem a que passi el recurs. En el cas de que ens trobem, doncs clar, si ens trobem amb això d'un contracte de 2022 que tenim tot l'any per davant, doncs això. Esperem a que es resolgui el recurs i llavors informem els dos lots. ¿Vale? En aquest cas que ens trobem de que estem fent el tancament del 2021 i encara no tenim el recurs arreglat, clar, com a més segurament l'execució ja es retrasarà un cop passem el que passem el recurs fins a 2022, aquell contracte, ara veurem, ho explicarem, no es podrà informar com a contracte de dos lots, perquè ara mateix el sistema no permet que dintre d'un contracte amb dos lots hi hagi un lot del 2021 i un altre del 2022, ¿vale? Con lo qual s'hauria d'informar per separat. ¿Vale? En aquest cas, segurament, ja el millor és directament informar el lot que tenim del 2021, i un cop es resolgui el recurs, l'altre lot doncs ja l'informarem com a lot del 2022, com un contracte separat del 2022. ¿Vale? Perquè ara mateix el sistema ja no et permetrà informar-los junts, si un és del 2021 i l'altre del 2022. Vale. Llavors, ja dic, pantalla de menús reduïts. ¿Vale? Ha estat el contracte. Vale? Tenim aquí, ara com encara no el tenim gravat, doncs surto el registre contractant. Vale? Les dades són molt poquetes. Vale? Menú reduït és molt, molt ràpid d'informar. Vale? Només ens demana la descripció del contracte, vale? El codi expedient vostre, quan s'ha adjudicat, import adjudicat sense IVA, el tipus d'IVA i les dades de l'adjudicatari. Vale? I ho gravem i ja està. Vale? O sigui, realment, informar un menú reduït, si tenim les dades a mà, són 30 segons. Vale? D'aquí, en principi, no hi ha cap camp que ens doni problemes. Vale? Són tots camps molt, molt senzills. Vale? Els imports, vale? Aquí ja us ho diu directament, que és sense IVA. Vale? Si no diu res, és sense IVA. D'acord? Els imports a RPC s'informen sempre sense IVA, a no ser que el camp en concret ens digui el contrari. Vale? Si ens diu sense IVA, doncs sense IVA. Si diu amb IVA, doncs amb IVA. I si no diu res, l'import és sense IVA. Vale? Ja et dic, jo dalt de la pantalla del menú reduït realment pocs problemes crec que pugueu tenir perquè realment són molt poquetes dades. En el cas del menor no reduït,
de la pantalla específica de contractes menors. Si marquem l'altre flag, vale, la pantalla del contracte menor, sí que és una miqueta més àmplia la pantalla, vale, però també veiem que tampoc no és molt complicada. Vale? Veiem que tot això és igual que en l'altre, vale? Doncs, el tipus de contracte, el número de registre, execució, vale? La tramesa, l'entitat... Vale? Què ens demana? Doncs codi expedient igual, vale? La descripció. Aquí ens demana la classe de tramitació, vale? Doncs si la tramitació del contracte ha sigut ordinària, urgent o d'emergència, vale? Si després és anticipada o no és anticipada, la descripció, vale? Els imports, terminis, dates d'adjudicació, formalització, inici d'execució, fi prevista, tipus d'IVA, vale? Tampoc no hi ha cap camp que sigui especialment complicat aquí. D'aquí aconsellar-vos, sí, vale, que això ho calcarem perquè és un problema bastant habitual, tant amb menors com amb no menors, com també amb les càrregues de les plantilles, vale, i és, a l'hora de posar els terminis i les dates d'execució, vale, el més pràctic és posar data inici d'execució i triar o data fi prevista o el termini. Vale? I que al gravar el sistema doncs ja emprenarà l'altre. Vale? Si posem tot, vale, el problema és que ha de quadrar exactament. Vale? Si posem data inici, data fi i termini, el sistema quan gravem validarà que aquest termini quadri perfectament amb la data inici i data fi que hem posat. Vale? I això sembla molt fàcil, vale? Sembla que no hauria d'anar cap problema, però dona bastantes qüestions a l'hora d'anar comptant els dies amunt i avall. I ja et dic, és molt més pràctic triar una o altra, triar data de fi prevista o termini i l'altra deixar-la en blanc i que quan gravem el sistema ho empleni. Vale? Per si de cas us trobeu, vale, o podeu posar-ho tot, tingueu en compte que RPC, vale, calcula les dates de dia a dia abans de la data. Vale? Per tant, vale? Si fiquem que el termini és un mes, vale? La data fi prevista correcta no seria 25 de febrer, vale? Sinó 24 de febrer. Vale? Les dates les calcula, vale? A dia abans. Vale? Con lo qual, un mes seria 24 de febrer, un any, vale? Si fiquéssim que el termini és un any, vale? Doncs seria 24 de febrer de 2023, vale? No 25. Vale? Amb el, si posem 125, pel sistema això seria un any i un dia. Però ja us dic, el més pràctic de tot és triar. Posem un data inici i triem o data fi o termini durada. Vale? Vale. Amb el tema dels adjudicataris, vale? Bàsicament posem un NIF aquí, vale? Consultem. Vale? I les dades que ja estan a la nostra base de dades, doncs el sistema us les repesca. Si l'adjudicatari que voleu donar d'alta no estigués donat d'alta a la nostra base de dades, vale? Vale? Al consultar us diria doncs, que no existeix aquesta empresa donada d'alta, si l'heu donada d'alta, li donem d'acord i simplement posem les dades i la gravem. Vale? I ja estaria donada d'alta en el registre. Llavors, la següent vegada que us trobéssim amb aquest adjudicatari, doncs, al posar el NIF, el podríeu consultar. Vale? Què passa si, quan consulteu un NIF, el nom que surt, vale, no és el mateix que el que teniu vosaltres? Vale? El nom no és el mateix. Vale? Això no ho podeu canviar. Vale? Sí que podeu donar d'alta un adjudicatari nou, però no podeu modificar les dades d'un adjudicatari. Vale? Per tant, en aquests casos hauríeu de fer la petició al suport AOC, vale? I ells ens passaran a nosaltres la petició de que canviem el nom de l'adjudicatari i ja sortiria l'adjudicatari correcte. D'acord? Més cosetes. Si no hi ha preguntes al respecte, anem avançant.
Vale. Hi ha una pregunta, perdona, Max, hi ha una pregunta de què és el codi CPV, però bueno, en el xat els hi he posat l'enllaç a la direcció general de contractació, vale. on explica què és. Vale. Perquè... Codi CPV, per si no ho sabeu, és un codi establert a nivell europeu que classifica els contractes per objecte del contracte. La qual és una dada que és... En els menors reduïts no s'ha d'informar, tota la resta de contractes és obligatori posar per cada contracte el seu codi CPV. En principi, en els contractes que tenen un expedient de contracte, sempre hauria de constar el codi CPV d'aquell contracte. ¿Vale? En el cas de que no, ¿vale? Ara espereu que accepto això. ¿Vale? En el cas de que no el tingueu, ¿vale? Sí que teniu dintre de les mateixes dades de l'RPC, ¿vale? En el camp que fa referència al codi CPV, teniu un cercador. ¿Vale? Si cliqueu en el cercador, ¿vale? Teniu, vale, aquí aquesta pantalla on podeu cercar, doncs, per paraula clau. Vale. Vale, en principi, doncs, poseu aquí la paraula i us agafa tots els CPVs que tenen la paraula de la descripció, vale? Perquè, doncs, mireu quina s'ajusta més a la descripció del vostre contracte. ¿Vale? Si no, també ho teniu aquí un reglament directament, un PDF en el reglament, amb tots els CPVs i les seves descripcions, i un Excel dels CPVs jerarquitzats. ¿Vale? Per qualsevol de les tres vies, doncs, la idea és que si no el teniu, doncs, busqueu doncs, quina descripció de CPV s'ajusta més en el vostre contracte. Vale. I aquesta és la pantalla per informar els contractes no menors. Vale? Com veiem, aquesta ja és molt més completa, vale? amb moltes més dades, vale? Però també són menys a nivell de volum de contractació els contractes que més habituals, els que més tindreu són els menors i segurament els menors, dintre dels menors, els menors reduïts. Vale? Vale, què hem d'informar aquí? Vale, tenim, doncs, tenim moltes dades. Vale, no aniré dada per dada perquè, si no, doncs, se m'anirà al matí amb això i no us explicaré res més. Vale? En el manual ho teniu tot explicat camp per camp. Vale? En les FAQs, doncs, tenim les que donen més preguntes. Jo faré una miqueta com ho tenim a les FAQs. D'acord? Em centraré sobretot en aquells camps que habitualment em trobo que generen més dubtes, vale? I donen més problemes als usuaris. Vale? Si algú... té algun camp en concret que ell li dona problemes o que no sap què informar aquí, doncs ho comentem, d'acord? Vale. Ja les dades inicials són les mateixes de sempre. Vale? Tenim l'any de contracte que hem acceptat, el grup i tipus de contracte, la nostra entitat, el número de registre, que aquí encara, doncs, com l'hem gravat, encara està en blanc, i l'estat del contracte, vale? Que està en l'estat contractant. Què hem d'informar aquí? Doncs, bueno, tenim diverses coses, vale? La descripció, el codi expedient, abans, igual que abans la tramitació, si és d'ordinària, urgent o d'emergència, si és anticipada, vale? Quants lots hem informat, vale? Aquí això ja hem posat abans, quan lots tenia el contracte, i això es va informant segons anem informant nosaltres els lots del contracte. Vale? Si és plurianual el contracte o plurianual sobrevingut, vale? Aquest camp és nou, vale? I és per indicar aquells contractes que inicialment no estaven previstos que fossin plurianuals, però que al allargar-se el seu inici, l'execució d'aquell contracte queda a cavall de 2 anys. Llavors, tot i que inicialment no era un contracte previst que fos plurianual, a la pràctica comença a acabar en anys diferents, con lo qual per a RPC això és un contracte plurianual. Es pot marcar un o l'altre, no els dos. Vale? Si marcar els dos, donarà un error. La descripció del contracte, vale? Doncs aquí és un camp lliure igual que abans, doncs posem el que sigui. Vale? Aquí a les descripcions, l'única que tenim que tenir en compte és no posar noms de persones ni cicles de persones, vale? per tema de protecció de dades. Vale? Parlant de protecció de dades, vale, ja que us comento això, dir-vos, perquè també és una qüestió molt habitual, vale,
no cal no hi ha cap problema, vale, a l'hora de penjar documents, ni a l'hora de posar el NIF de l'adjudicatari, ni a les ofertes que siguin persones físiques, d'acord? No cal anonimitzar res, vale? ni cap altra cosa, vale? Per què? Perquè les dades de l'RPC són només doncs això, perquè les veieu els usuaris de l'RPC, o sigui, vosaltres, nosaltres de la Junta i entitats de, doncs això, de control de la contractació. No són dades públiques, no surten publicades perquè la vegin els ciutadans. Vale? La versió de l'RPC que és pública, vale, que és l'RPC-AC, que és on surten els contractes un cop validats, no es visualitza cap document, vale? Només dades, amb la qual cosa no hi ha problema quan heu d'adjuntar documents que es vegin les dades personals dels adjudicataris, i la informació que fa referència als adjudicataris només apareixen els noms. Vale? Sí que podeu, si coneixeu el cercador del Registre Públic de Contractes d'Acció Ciutadà, vale? Si no ja el mirarem, podeu cercar per NIF, vale? Si el sabeu, podeu cercar aquestes dades, però quan es fan cerques genèriques, vale? Doncs tots els contractes de l'Ajuntament de Sitges, per exemple. Les dades que dona, les que fan referència a l'adjudicatari, és només el nom, vale? No surt el NIF enlloc, vale? Con lo qual no cal que feu cap problema ni que feu cap anonimització. Vale? L'únic que sí és a la descripció del contracte, que això sí que surt, vale? Doncs tenint en compte d'això, no posar cap nom, ni tan sols sigles, ni altres dades de persones. Vale? Procediment d'adjudicació, vale? Pues aquí bàsicament hem de triar quin és el procediment d'adjudicació del contracte. Vale? Dintre d'aquí també tenim el menor, vale? Podem informar menors per aquesta pantalla, però bueno, clar, si és un menor que no fa falta que l'informem per aquí, perquè és això, la seva execució no dura més de 2 anys, ni té més d'un lot, ni és un estudi, ni res d'això, vale? Doncs tampoc té molt sentit informar-lo per aquí, perquè són més dades i és més llarg, vale? Amb la qual cosa sempre és més interessant als menors informar-los per les pantalles pròpies dels menors. Vale? D'aquí, segons quin procediment triem, sí que hi ha petites variacions a les restes de dades que hem d'informar. Per exemple, si triem un negociat, tant si és amb com sense publicitat, vale? Veurem que ens apareix aquí un apartat on hem d'indicar les invitacions que hi ha hagut i la causa legal, vale? Simplement doncs, la que estableix el nostre contracte. Vale? Aquest sí que he trobat que ha donat problemes últimament, vale? Que és el procediment obert. Vale? En principi no té més misteri, vale? El procediment obert, però en el cas de que triem procediment obert ens apareix aquest camp a sota, vale? De tramitació simplificada, on tenim que triar doncs, si aquest contracte obert doncs, ha sigut doncs, simplificat, abreujat o a mesures de tramitació eficients. Vale? És un camp obligatori, vale? Per això podeu trobar-vos que heu gravat un contracte i que no us deixa fer la tramesa doncs, perquè falta ampliar aquest camp. Vale? És un camp obligatori en el cas dels contractes oberts. En el cas de que no hi hagi cap tipus de tramitació especial, ni simplificada, ni amb mesures eficients, si sigui un obert normal, doncs l'opció correcta per triar és la darrera, vale? Sense tramitació eficient, que seria el menor normal, sense cap història. D'acord? Vale. També és molt interessant el derivat d'acord marc. Vale? Aquí encara tenim la definició antiga, perquè estem a pre, vale? Ara és basat d'acord marc. Vale? En aquest cas, vale, de triar aquest procediment, és obligatori informar aquest camp d'aquí baix, vale? I triar que el sistema de racionalització de contractació és un acord marc. Vale? Quan fem això, ens apareix un camp a sota, vale? Per buscar quin acord marc és del qual es basa el contracte que estem informant nosaltres. Vale? Important, a l'RPC, vosaltres com a usuaris no heu d'informar els acords marc. Vosaltres heu d'informar els vostres basats, o sigui, aquells contractes que vosaltres feu basats en un acord marc. Vale? No un acord marc general. Aquest el dono d'alta jo, bueno, nosaltres aquí a la Junta Consultiva. Vale? Per tant, en principi, quan veniu aquí, heu de buscar doncs, aquí el vostre acord marc.
Vale? I d'entre la llista que sortirà aquí, triar el vostre. Vale? Si no trobéssiu en aquí, a l'acord marc que necessiteu, llavors sí que us hauria de posar en contacte doncs, o això, o amb el suport AOC i que ens transmetin el problema o amb nosaltres directament i nosaltres donaríem d'alta a l'acord marc, vale? Perquè vosaltres el trobeu al fer al basat. Vale? Aquest camp acord marc, vale? En el seu moment, fa anys, va ser un desplegable, que ara per volum d'acords marc vigents que tenim a l'RPC seria monstruós. Ara és un camp de cerca. Vale? Aquí, si posem doncs, el codi de l'acord marc o alguna paraula clau, doncs ens trobarà tots aquells acords que compleixen aquella condició. Vale? Per exemple, d'això, si poso acord marc, vale? Aquí com estem a pre, tenim poques dades informades, però bueno, ens trobaria tots aquells acords marcs que tenen aquella paraula o aquell codi. I llavors, clicant a sobre, doncs triaríem a l'acord marc corresponent. Vale. En tema d'acord marc, tenim algun dubte? És un sí, hi ha una pregunta que diu que si donaria problemes si el basat d'acord marc no suma l'import total d'adjudicació. Que no sé si se refereix a l'import total de l'acord o del basat. Clar. En aquest cas, no seria un problema propi dels basats, sinó és un problema general. O sigui, el sistema, el que després ara veurem quan gravem, sí que valida que l'import de licitació del lot coincideixi, diguem, el contracte coincideixi amb l'import de licitació del lot. I si tenim més d'un lot, que la suma de tots els imports de licitació del lot sigui igual que el total del contracte. ¿Vale? Però no seria problema que l'adjudicat. De totes maneres, vosaltres, en el cas dels basats, clar, com a import licitat del contracte, no vull que em poseu tampoc a l'import licitat de l'acord marc total, ¿vale? Perquè llavors estaríem duplicant imports. Imagineu-vos que tothom que informa basats em posa l'import licitat del contracte al total de l'acord marc. Clar, per començar, tindríem molta baixa, que ens faria que ens retornéssim el contracte perquè la baixa després amb l'adjudicat seria molta i després que estaríem multiplicant per tots els basats l'import licitat total que tenim en el registre informat. Vale? No. Aquí fa referència, tot el que informeu vosaltres fa referència al vostre contracte, vale? Al vostre basat, no a l'acord marc. Amb la qual cosa, les dades, l'única dada que m'interessa de l'acord marc és aquí en acord marc. Vale? Tota la resta d'informació ha de ser del vostre basat. Amb la qual cosa, si no liciteu, simplement adjudiqueu directament en una empresa de la llista de les que estan permeses un import, doncs el mateix import d'adjudicació el poseu com a import de licitació. Vale? Però no vull en cap cas que poseu l'import de licitació de l'acord marc aquí a nivell de contracte. Vale? I hi ha una altra pregunta que diu que si cada any s'adhereixen al mateix acord marc, si han de fer com a contracte nou o com a pròrroga? Com a contracte nou. Cada nova adhesió seria un nou basat. Seria un nou basat. I després, bueno, com s'informaria un contracte menor basat en acord marc? Clar, un contracte, si és un basat, és un basat. Vale? Una cosa que sigui que l'import sigui per sota del límit de menors, però si és un contracte basat en acord marc, s'ha d'informar com a basat en acord marc, no com a menor. Perquè si informem com a menor, no tenim la dada de que aquell contracte està lligat amb un acord marc. Con lo qual, si el contracte és basat en un acord marc, s'ha d'informar com a basat independentment del seu import. ¿Vale? Ara per ara, encara no tenim cap forma, diguem-ne, massiva d'informar aquestes dades, ¿vale? Com sí que tenim amb les plantilles dels menors que veurem després. ¿Vale? Ho tenim pensat de poder fer-ho més endavant. ¿Vale? Sí que està previst de poder fer alguna cosa equiparable, diguem-ne, a la càrrega de contractes menors doncs, amb els basats, ¿vale? Però encara no està ni construït. ¿Vale? Per tant, què podem fer? ¿Vale? Què podem fer? Si tenim doncs, això, per un acord marc, molts basats petitets de poc import per un any. ¿Vale? El que podem fer és informar-los agregats per adjudicatari. ¿Vale? Què vull dir?
Doncs imaginem que en base a un acord marc hem fet 50 adjudicacions a una mateixa empresa en aquell any. Vale? Doncs en comptes de ficar-me els 50 basats petitets un a un, feu un únic contracte basat en acord marc per a aquest adjudicatari al total de l'import que li heu adjudicat durant aquest període. Vale? Llavors, les dates, doncs, en poseu doncs, la data inici, doncs, la primera contracte que heu fet i fins data fi, doncs, a la fi de vigència de l'últim que l'heu fet en aquell adjudicatari. Vale? Per ara és la millor solució que tenim per facilitar l'informar aquests contractes basats de petit import. Vale? Sí que està previst, com us dic, de cara més endavant doncs, poder fer alguna cosa semblant a la càrrega massiva de contractes menors, doncs, fer-ho per als basats també. Però ara per ara encara no ho tenim. Vale. Si tenim algun altre dubte de contractes basats, o si no, continuem. No? Jo crec que podem continuar. Sí, continuem. Vinga. Vale. Què més m'interessa? Vale, aquí hi ha de comentar-vos els procediments d'adjudicació. Vale, m'interessa. L'única que m'interessa que si té alguna cosa una mica diferent és les adjudicacions directes no menors. Vale? És un procediment nou que hem afegit, vale? Per indicar aquells contractes que, tramitant-se com a menors, no són menors perquè són excepcions al llindar màxim del contracte menor. Vale? En aquest cas, aquestes adjudicacions directes no menors, si triem aquesta opció, veieu que apareix al costat aquest apartat de motiu de l'adjudicació directa menor, on tenim les quatre possibilitats que podem trobar de contractes que, tramitant-se com a menors, doncs, superen el llindar perquè són excepcions. Vale? Llavors, caldria triar una d'aquestes quatre. Vale? Veiem, bàsicament, doncs, accés a bases de dades i subscripcions de publicacions, contractes amb persones físiques com a membres de l'òrgan col·legiat, formacions i urgències sanitàries. Vale? Les més habituals són les formacions i les bases de dades. Vale? Però bueno, això m'interessa que ho tingueu clar perquè és una cosa que és nova d'aquest any. Vale? Vale? Una altra coseta abans de passar més avall. Vale? El camp sistema de racionalització de la contractació, com hem dit, és un camp que, en el cas dels basats en acord marc, vale? Si diríem derivat d'acord marc, ha de ser acord marc. Vale? En el cas que el procediment sigui un sistema dinàmic, vale? Un específic de sistema dinàmic de contractació, vale? Aquest camp també és obligatori informar-lo, vale? I ha de ser sempre sistema dinàmic. Però en la resta de casos, vale, qualsevol altre procediment d'adjudicació, aquest camp ha d'estar en blanc. Vale? El sistema de racionalització no s'ha d'informar res. Vale? Només s'ha d'emplenar acord marc quan el procediment sigui basat en acord marc o sistema dinàmic quan el procediment sigui específic del sistema dinàmic. Si no és cap d'aquests dos casos, el camp sistema de racionalització sempre en blanc. Vale? Vale, tenim aquí els imports, vale? Com sempre, si no diu res és sense IVA. Si ho diu, doncs el que digui al camp. Vale? Les clàusules, vale, que són obligatòries, són de sí o no. Molts dels camps que aquí els trobareu són obligatoris, vale, però són de sí o no. Vale? Con lo qual és obligatori posar algo, però sempre podeu posar que no. Vale? No té gaire misteri. Vale? D'aquí, l'únic que sí que és més diferent són les clàusules socials, vale, que en el cas que diem que sí, apareix aquest apartat per triar doncs, les clàusules socials que té el nostre contracte. Anem marcant i anem triant. I si ens equivoquem, doncs, les desmarquem i anem enrere i les traiem fora. Vale? Llavors, aquest sí que és obligatori que, en el cas que sigui sí, hem de posar mínim una clàusula social. La resta són camps de sí o no, amb la qual s'ha de posar alguna cosa i ja està. Vale? De camps que aquí m'interessi alguna altra cosa, que si no teniu dubtes vosaltres, és l'import a determinar. Vale? Aquest camp, que
Potser algun dia estaria bé canviar-li el nom, però encara no hem pogut. Vale. Si marquem aquest camp i posa a terminar, el sistema ens permet posar imports a zero. Vale? Si marquem aquest camp, podem posar import licitat, zero, import adjudicat, zero i gravar. Vale? Si no, el sistema sempre ens obligarà a posar un import. Vale? Per què ens interessa poder posar imports a zero? Vale? Ens interessa per informar aquells contractes, sobretot de gestió de serveis, que són contractes en els que no hi ha despesa. Vale? Aquells contractes en què no hi ha despesa pel vostre ens, vale? Sinó que normalment, de fet, el que hi ha és un ingrés que indicarem en l'apartat que després està a nivell de lot, que és altres dades econòmiques, vale? Que és específic per tot el tema de la informació dels cànons. Vale? En aquells contractes, vale? Que són sense despesa i que no... El que hi ha és un ingrés, no s'ha d'informar ni import licitat ni adjudicat, vale? Import zero, perquè les dades d'imports per RPC per nosaltres són sempre les de despesa. Vale? Con lo qual, zero, i totes les dades doncs, de l'ingrés que rebeu en l'apartat del cànon que veurem després. Vale? I per poder fer això, doncs, cal marcar el camp i posar a determinar. Vale? Si no, el sistema ens obligarà. Vale? Llavors, un cop marcat aquest camp, veieu que aquí, vale? A nivell de les dades del lot, tenim aquest apartat d'altres dades econòmiques, on doncs, tenim que informar doncs, quin és el cànon que rebem, amb quina periodicitat, vale? Si hi ha subvenció, doncs, per quin import o percentatge hi ha subvenció, si està prevista la revisió de preus, si hi ha cofinançament, doncs, per quin import, vale? I com està previst aquest cànon, vale? Si és un cànon global, si és preunitari, etc. Vale? Tot això, vale? Ha de fer referència al cànon. Vale? Sí que és una consulta que de vegades gravem, vale? Que els usuaris que volen informar aquest tipus de contracte doncs diuen, hòstia, no tinc problemes perquè l'import adjudicat, l'oferta és més gran de lo previst i llavors supera l'adjudicat al licitat i no em deixa gravar perquè el sistema impedeix gravar un contracte amb l'import adjudicat més gran que el licitat. Vale? Llavors, no. Aquests contractes, com no són despeses, sinó que és un ingrés, l'import és de zero i aquest import adjudicat vostre, que és un import que agaveu, que és un cànon, és un ingrés, s'ha d'informar tot en l'apartat del cànon. Vale? No ni import licitat ni import adjudicat. I per poder fer això, doncs, cal marcar aquest camp d'imports a determinar que ens permet posar import a zero. Vale? D'això no hi ha dubtes? Tenim clar, imports a zero... Contem el cànon. Continuo, eh? Vinga. Què més tenim per aquí? Que sigui interessant que pugui donar problemes, vale? Les dades de publicació, en principi, no haurien d'anar cap història, vale? Pues, si s'ha publicat el contracte, el perfil, el DOE, on sigui, doncs posem la data de publicació, vale? I ja està. Vale? No té més misteri. Això hauria de constar en l'expedient del contracte. Què ens podem trobar aquí que sí que pot donar lloc a confusió ja que ens ha de provar a gravar el contracte? Que quan fa referència a dades de publicació, vale, en qualsevol d'aquestes, sempre fa referència a dades de publicació de la licitació, d'acord? De l'anunci de licitació, no de publicació de l'adjudicació del contracte. Vale? És important això. Per què? Perquè el sistema valida que aquestes dates que posem aquí siguin sempre anteriors a la data d'adjudicació del contracte que després posem en les dades del lot. Vale? Con lo qual, si poséssim aquí la data de publicació de l'adjudicació del contracte, al ser posterior a la data d'adjudicació, ens donaria un error al gravar el lot. Vale? Ens diria que no permet que aquesta data sigui anterior. I llavors, no podríem gravar el lot i ens quedaria incomplert. Vale? Això ara quan acabem de revisar per sobre aquests camps ja veurem que és un contracte complet i no complet, vale? Però bàsicament ens quedaria el contracte a mitges de gravar i no el podríem trametre. D'acord? Amb la qual cosa és important, tot i que sigui, no té cap misteri, però tenir-ho clar. Vale? Dades de publicació, vale? De l'anunci de licitació del contracte, d'acord? No de l'adjudicació. Això és important. Vale? I aquí... Pararé un moment perquè
perquè les dades del registre, vale, tenen com dos blocs. Vale? Vosaltres no podeu gravar en qualsevol moment el contracte, sinó que hi ha que emplenar unes dades mínimes. Vale? Les dades, tenim el que són dades del contracte, vale, que seria tot aquest bloc d'aquí, inclús les dades de publicació, i les dades del lot, vale, que és un altre bloc. Vale? Aquest primer, dades del contracte, doncs, fa més referència a el que seria, doncs, la tramitació del contracte, i les dades del lot fa més referència a tot el que seria la part de l'adjudicació i l'execució d'aquest contracte. D'acord? Quan gravem el contracte, vale, per exemple, ara tenim això a mig emplenar, vale? Si dono gravar contracte, va fora, meravellós. A veure. Tornarem a entrar. No sé si tenim avui a ningú de l'Ajuntament de Gramunt, que estigui tot el matí utilitzant el seu organisme. Vale, gravem contracte. Vale. Com veieu, com hem gravat sense emplenar cap de les dades, vale, ens apareixen tota una sèrie d'avisos en vermell, vale, de camps que són obligatoris que estiguin informats i que no estan informats. Vale? Si us fixeu, vale, totes aquestes dades, vale, són camps que estan dintre de les dades del contracte. Vale? No fa referència a cap camp que estigui a nivell de les dades del lot. Vale? Tenim, doncs, modalitat d'intermediació de preus, vale, que el tenim aquí. Tenim expedient, que no l'hem posat. Tenim aquí la descripció, procediment d'adjudicació. Vale? Tot el que tenim són dades a nivell de contracte. Vale? Si, per exemple, doncs, anem informant aquests camps que són obligatoris i tornem a gravar, veiem que aquests que anem informant ja no surten. Vale? Només van sortint, doncs, els diferents errors dels camps que són obligatoris i encara no tenim informats. Vale, ficarem un import. Vale, ja només queda aquest, vale, que sigui obligatori que no el tinguem informat. Vale, per què no surt cap dada de nivell de lot? Vale? Vale? Això no és perquè les dades a nivell de lot no siguin obligatòries, vale? Perquè sí que n'hi ha, ja ho sabeu vosaltres si heu utilitzat el registre, que a nivell de lot també hi ha dades que són obligatòries d'informar. Això és perquè el sistema, la revisió que fa dels camps, la fa en dues fases. D'acord? Una primera fase és quan tu graves, revisa totes les dades a nivell de contracte, que estiguin totes complertes, i un cop tota aquesta primera part de les dades és correcta i està complerta, és quan entra a revisar la part de les dades del lot. D'acord? Què passa quan ja tenim com a mínim gravat el contracte? Com ho veiem ara? D'acord? Ara veieu que surten tota una sèrie de camps nous. Tots aquests són els camps obligatoris que no estan informats a nivell de lot. Ara sí, tota la part del contracte, les dades obligatòries estan informades, llavors passa a revisar l'altra part de les dades del lot. Si veieu, ara ja tenim emplenada el dígit del mig del número de registre. Això vol dir que aquest contracte ja està gravat. Ja està informat en el sistema. No està complert, vale? Perquè només tenim la part de les dades del contracte, tota la part de les dades del lot ho tenim en blanc, vale? Estaria a mitges, però això ja ho tenim guardat. Vale? En aquest contracte
per correcció de dades, vale? Llavors veurem com es va correcció de dades i com s'utilitza, podríem entrar en aquell contracte, vale? I el podríem completar. Podríem guardar això, deixar-ho per demà, anar a correcció de dades, cercar aquest contracte, doncs per codi expedient o per número de registre, i un cop dintre de la correcció de dades, afegir les dades que ens falten a nivell de lot. D'acord? Molt bé. A nivell de lot, què tenim a nivell de lot? Bàsicament, que ens interessi, bueno, tenim el tipus d'IVA, que és obligatori, però no té molt misteri. Vale? En el cas de que un contracte estigui afectat per més d'un tipus d'IVA, doncs, en comptes d'informar el tipus d'IVA, caldria marcar aquest indicador aquí d'IVA múltiple. I llavors, no podríem indicar un tipus d'IVA, sinó que el que hauríem d'informar és l'import adjudicat amb IVA. Vale? L'import adjudicat sense IVA, que l'informem sempre. I llavors, depèn. Si és només un tipus d'IVA, doncs el tipus d'IVA. Si és diversos, IVA múltiple i l'import adjudicat amb IVA. Demanen, en el cas d'exempts d'IVA. Un 0. Vale? Si no hi ha IVA, el tipus d'IVA és un 0. Vale? Sí que ho permet el sistema. Vale? No hi ha cap problema. Més coses que m'interessen d'aquestes dades. Vale? Amb el tema dels terminis, el mateix que hem dit abans amb els menors. D'acord? El més pràctic és posar data d'inici d'execució, vale? I o el termini o la data fi prevista. Vale? Si posem les dues coses, termini i data fi, hem de calcular que quadri perfectament. Vale? I funciona igual, de data a dia abans de la data. Vale? Bueno, per evitar problemes, una o altra, no les dues. Vale? Data adjudicació, vale? Pues no té més misteri, la que sigui. Formalització el mateix, quan s'hagi formalitzat el contracte. Inici execució. Vale? Aquí sí que cal tenir en compte que, al igual que la data d'adjudicació, el sistema valida que aquesta data sigui posterior a la que hem posat aquí de l'anunci, vale? La data d'inici d'execució, el sistema ens valida que aquest any que he posat aquí, en aquest cas el 2022, sigui el mateix any que nosaltres, a principi de tot, li donem com a any del contracte. Vale? Per això us deia que aquesta data era important. Vale? No té molt misteri, perquè al final és només l'any que es comença a executar el contracte, però és important perquè, si aquí ens equivoquem i posem 2021, vale? Quan vulguem donar d'alta el nostre lot que comença a executar-se el 2022, ens donarà que no pot ser, vale? Que aquest any no coincideix amb l'any d'execució del contracte i no podrem gravar el lot. Vale? Con el qual ens quedarà el contracte a mitges, vale? Només en la part del contracte. Vale? I aquell contracte a mitges no es pot enviar a la Junta. Vale? No, el sistema no permet que els contractes sense com a mínim un lot fer la tramesa, con el qual s'hauria d'eliminar el contracte i tornar a donar d'alta en l'any correcte. Con la qual cosa, és important. Vale? Aquest camp que donem d'alta al principi és l'any, vale, que comença a executar-se el contracte. Vale? El que parlàvem amb la companya, vale? Ara mateix el sistema, en el contracte, si només té un lot, no té més. Vale? És només un lot, con la qual cosa, la data coincidirà segur. Si hi ha més d'un lot, el sistema ara mateix no permet que hi hagi algun lot que no comenci el mateix any. Tots els lots han de començar en el mateix any que comença el contracte. Con la qual cosa, si tenim un lot que comença a executar-se el 2021 i un altre el 2022, ara mateix no es podran informar junts com a un contracte amb dos lots, sinó que s'hauria de fer dos contractes d'un lot, un pel 2021 i l'altre pel 2022. Vale? També tenim previst poder fer alguna millora al respecte d'això i que el sistema ho permeti més endavant. Però ara mateix és l'única opció és aquesta, d'acord? No ho permet. Prevista, ficarem un any de termini, vale? Perquè el contracte l'he fet pluri. Vale? En aquest cas, he marcat el contracte com a plurianual perquè vull que demani anualitats i veure com es fan. D'acord? En el cas de RPC, vale? Encara que el contracte duri un any, vale? És pluri si comença i acaba en anys diferents. D'acord? Independentment, inclús encara que durés menys d'un any, encara que durés 4 mesos l'execució del contracte. Si es comença a executar en un any i finalitza en un any diferent, per RPC, això us demanarà que sigui informat com a plurianual i us obligarà a que informeu anualitats. D'acord? Sí?
Tenim dubtes amb el tema pluris? Vale, doncs continuem. Vale? Veiem que tots aquests camps d'aquí, vale, molts d'aquests camps que sí que són obligatoris per les entitats de l'àmbit de la Generalitat, vale, per vosaltres no ho són. Vale? Tot el tema de les garanties els podeu informar. Vale? Doncs si el contracte té garanties, doncs, quin percentatge o quin import de garantia. Si no en té, doncs no. Però, com veieu, si intenteu gravar directament, el sistema no us demana aquestes dades obligatòriament. Si les poseu, doncs millor. D'acord? Què us demana, sí? Doncs el CPV que hem dit abans. Vale? Si no el sabem, doncs venim al cercador, busquem un i clicant a sobre, doncs ja ens l'agafa. Vale? Aquí tampoc no hi ha cap camp que sigui molt, molt interessant. Vale? El camp d'estudis, doncs indicaríem que és un estudi, doncs posaríem quina partida pressupostària i el motiu, però de nou és un camp que no és obligatori per vosaltres d'informar. Vale? I d'aquí interessant, sobretot, en queda el lot desert. Vale? En el cas que algun dels lots hagi quedat desert, doncs marcaríem el flag de lot desert i llavors només caldria en aquell contracte que informéssim la data d'adjudicació del contracte, vale? Que com no s'ha adjudicat el contracte, sinó que ha quedat desert, el que posaríem aquí seria la data de declaració de desert d'aquell contracte. Vale? I el NIF que funciona igual. Posem el NIF, consultem. Oh, de problemes. Això ja està arreglat, vale? De vegades estem tenint problemes a pre amb la base de dades d'empresa, vale? Això us ho podeu trobar també a vegades a pro, vale? Quan informeu un contracte, vale? Que en comptes de copiar-vos les dades perquè ja les tenim a la base de dades o de dir-vos que no el tenim donat d'alta a una empresa, sinó que si la voleu donar d'alta a vosaltres, us diu un missatge d'aquest tipus, vale? De que hi ha problemes en la consulta en la base de dades d'empresa. Això vol dir que la connexió que hi ha entre RPC i la base de dades on tenim les dades dels adjudicataris guardades i d'on les agafesca, doncs no està funcionant la connexió. Vale? Això no sol passar, però a vegades sí. Vale? Llavors, quan us trobeu això, normalment no us deixarà gravar perquè us faltarà el NIF. Aquí ara sí que m'ha deixat. Vale? Us ho podríeu trobar. Vale? Si dona aquest missatge, doncs és un error en principi puntual, vale? Con el qual en unes hores hauria d'estar solventat. Vale, i ja tenim, vale, el contracte gravat. Vale? Ara tenim un missatge que ens diu dades gravades, recordi fer la tramesa a la Junta. Vale? Aquest és aquest segon pas que us dic, que és important que feu sempre, vale? Perquè el contracte, tot i que estigui gravat correctament, com us diu aquí, vale? Sempre que la icona sigui blava és bo. Vale? Vermell és que és algun error que no s'està deixant gravar. Si surt una icona groga, que veurem després en quins casos, és un avís de que ho ha gravat, però mirem-ho. Mirem el que us diu perquè no està complert o alguna cosa s'ha de revisar. Si és blava, és que és correcte. Vale? I l'estat és organisme contractant. Amb la qual cosa, aquest contracte faltaria fer la tramesa d'aquell contracte. Vale? Encara no podem trametre aquest contracte. Vale? Per què? Doncs perquè, com hem dit, és plurianual. Vale? Llavors, els contractes plurianuals han de tenir anualitats. Vale? Això, ara us recalcaré quins casos podem trobar. De fet, això m'ho guardaré perquè ja tinc la pantalla aquí per utilitzar-la. Espereu, això està molestant perquè vull fer una altra pantalla aquí. Vale. Llavors, tenim el contracte gravat. Vale? Falta fer la tramesa d'aquell contracte. Vale? Això ja us dic, sobretot ara en aquestes dates de l'any, vale? És molt important, vale? Que no ens quedi res pendent de trametre. Con lo qual, ara mirarem com consultar, vale? Com fer la consulta correctament per veure que realment no tenim res pendent de trametre, vale? I com fer la tramesa de, tant d'aquests contractes que sí que es poden trametre com dels que en principi no es poden trametre. Veurem per què no es poden trametre i com arreglar-ho. D'acord?
Vale. En principi, vale, tenim un apartat, tots els validadors, que es diu tramesa. Vale. Si venim aquí, doncs bàsicament filtraríem per un organisme. D'acord? Aquí a pre no sé el que sortirà perquè tenim les dades que tenim. Ara posaré algun departament que em sembla que hem fet proves. Hi hauria d'haver algun contracte. Vale? Podem ficar l'any, vale? Del 2021, en aquest cas, que és el que ens interessa tenir-ho tot pel 28 de febrer, o si no posem cap any, doncs miraríem les dades de qualsevol any que tinguéssim pendents de trametre. Vale? Jo no ficaré res perquè surtin més. I cercaríem. Vale? Llavors surten tots els contractes que tenim gravats però pendents de trametre. D'acord? Aquí surten contractes i altres coses. Vale? Després veurem que, a més del contracte, doncs, podem informar modificacions, pròrrogues o liquidacions. Vale? Aquí tenim les dades bàsiques del contracte i aquí, en on posa desglòs, vale? Si entrem, veurem exactament què és el que està pendent de trametre. Habitualment són contractes, vale? Que és el més normal de tenir gravat, vale? Però podria ser, en aquest cas, és la liquidació. Vale? Sempre aquí ens indicarà què és exactament, vale? Aquí és la pròrroga, vale? La pròrroga 1 del lot 1, vale? Què és el que tenim pendent de fer la tramesa. Vale? Aquí. A veure aquí. Vale? Aquí és els lots, vale? El lot 1 i 2, i el contracte està pendent de trametre. En principi, aquests contractes, des d'aquí mateix, doncs, podríem marcar el contracte, clicar el botó de trametre, vale? I es trametrien els contractes. Vale? En principi, si tot va bé, doncs el missatge serà aquest, vale? Que s'han tramès a la Junta Consultiva, i podeu trobar-vos que us surti algun avís en vermell com aquest. Vale? Això vol dir que no s'ha pogut fer la tramesa d'algun d'aquests contractes i que, per més detalls, vingueu aquí a gestió de contractes, correcció de dades, vale? Per veure quin és el motiu pel qual algun d'aquests contractes no s'ha pogut trametre. Vale? Ara anirem a veure-ho. Què pot passar, vale? Si venim aquí a tramesa, vale? I no surt cap contracte. Vale? Això, en principi, podríem pensar que vol dir que no tenim cap contracte pendent de trametre, vale? Que ho tenim tot net i ja està tot tramès. Vale? I no és així del tot. Vale? Això és important perquè molta gent es confon amb això. Vale? No té per què. A l'apartat tramesa, vale? El que tenim són aquells contractes que en principi el sistema els dona com a correctes per fer la tramesa, vale? perquè les trametem, perquè els enviem directament. Vale? Però pot ser que tinguem contractes en estat d'organisme contractant, o sigui que encara els teniu vosaltres, que no ens apareixen aquí a tramesa. Vale? Per tant, on tenim que fer la cerca per saber exactament si tenim algun contracte que encara no hem enviat. La podem fer o per consulta de contractes o per correcció de dades. Vale? Per consulta de contractes, vale? Doncs tenim diversos criteris de filtre, doncs número d'expedient, per números de registre, vale? Per altres criteris. Aquí que m'interessa, doncs, triar una entitat. Aquí no sé si tenim res gravat, vale? Pot ser per un any en concret, 2021, vale? O sense any, per qualsevol any. I filtraríem per aquest camp d'aquí que es diu estat del contracte, vale? On, si despleguem, doncs podem triar si volem que el contracte estigui no contractant, ajuda consultiva, contracte validat o contracte retornat, vale? Triaríem contracte contractant i cercaríem. Vale, aquí no surt cap contracte, perquè com estem a pre i no tenim dades... Mira, d'altres anys sí que tenim algun contracte informat a pre de Gramunt. Vale? Doncs ens sortirien els contractes, vale? Que estan en estat d'organisme contractant. Vale. Sobre això, dos coses. Un, aquests contractes, tot i que estan en aquest estat d'organisme contractant, ja us dic, podria ser que si anéssim a tramesa, vale, no surt cap.
Vale? Per què seria això? Doncs perquè no estan preparats per enviar-los directament. Vale? No estan complerts o no estan correctes. Vale? Ara mirarem com hem de mirar si és això i com corregir-ho. I punt 2. Si veieu, vale, jo he demanat al filtre que l'estat del contracte sigui organitzat contractant. Vale? Però aquí en l'estat del contracte, vale, posa que estan validats. Què vol dir això? Vale? No funciona bé el filtre. No, el que vol dir això és que el contracte, vale, el que hem vist ara, les dades del contracte en si, estan validades. En el seu moment es van enviar a la Junta i ho van validar. Però hi ha alguna cosa que penja d'aquest contracte, que pot ser doncs, una pròrroga, una modificació o la liquidació del contracte, que encara es troba en aquest estat d'aquí d'organitzar el contractant. Vale? I per això al fer el filtre us apareix aquí. Vale? La cerca també la podem fer, i és de fet encara millor fer-la, per correcció de dades. Vale? Per correcció de dades, vale? Podem buscar doncs, qualsevol contracte. Vale? Vaig entrar a veure si hi ha algú. Si té algun de 2021 i que estigui en el seu contracte. Treure l'any. Vale, de fet, aquí tenim aquí surt això aquí al mig. Està molestant tota l'estona, però que no veieu. Vale. Vale. Vale, si veieu aquest contracte del nostre Ajuntament de Gramunt, vale, l'hem buscat per correcció de dades, que estigui en el nostre organisme contractant, vale, i aquí el tenim. Si venim a Tramesa, i el cerquem pel 2021. Vale? Veiem que aquí no apareix aquest contracte. Vale? Aquí a Tramesa no el tenim. Si venim a correcció de dades, veiem que aquí encara el tenim en estat d'organisme contractant. Vale? És el que us deia. Vale? No surt a Tramesa perquè encara no es pot trametre el contracte. Com ho podem saber? Per quin motiu això no es pot trametre i com ho podem arreglar? Vale? Primer de tot, entrar dintre del contracte. Vale? Si cliquem aquí a sobre del número de registre, vale? Entrarem dintre de les dades d'aquell contracte aquí en l'apartat de correcció de dades. Vale? És important sempre entrar aquí al número de registre, vale? Mai a la fitxa. Vale? La fitxa és, com el seu nom indica, una fitxa amb unes dades, vale? Però no ens permet fer res. Vale? Con lo qual, no ens donarà cap informació, ni es deixarà fer cap correcció, ni es deixarà esborrar el contracte si volem esborrar. Vale? Con lo qual, mai per aquí. Sempre per correcció de dades. Sempre en el número de registre. Vale? I llavors aquí, un cop en aquesta pantalla. Vale? Aquesta pantalla, vale? Aquí tenim les dades del contracte. Vale? Veiem que tenim dos avisos en groc, vale? On ens indica que falten anualitats, vale? I que la suma dels imports de l'adjudicació de les anualitats és inferior a l'import d'adjudicació del lot. Com no hi ha anualitats, l'import de les anualitats és inferior a l'import del lot. D'acord? Vale? Per aquest motiu, vale? El contracte no es pot trametre. Vale? Per aquest motiu, el contracte no està complet. Vale? Quins motius, vale, són els més habituals, vale, el 90% dels casos que us trobareu que un contracte el teniu gravat i no el podeu fer la tramesa? Vale? Quins són els motius pels quals un contracte pot no estar complet? Doncs l'1, vale, ja l'hem vist ara, anualitats. Vale? Si el contracte és plurianual, o sigui, comença l'execució en un any i acaba en un any diferent, aquest contracte, el sistema per gravar-lo t'obliga a que el marquis com a plurianual.
Vale? I, a més, per poder-ho trametre, has d'informar les anualitats d'aquest contracte. Ara veurem com es fa. D'acord? Punt 1. Vale? Contractes pluris que no tenen anualitats. Vale? No es poden trametre directament. Punt 2. Què és el segon motiu pel qual ens podem trobar que un contracte no està complert? Falten lots. Vale? Això pot ser tant que li haguem dit nosaltres al contracte les dades inicials, quan liem el número de lots totals que té un contracte, doncs que el contracte tindrà 3 lots i nosaltres després doncs, informem només 2 i el tercer no l'informem. Vale? Tant això com que sigui un contracte sense lots, o sigui, amb un sol lot a RPC, però que, com hem vist, que es validen diferent, vale? Primer es validen les dades del contracte i després es validen les dades del lot, vale? Que al gravar alguna dada a nivell de lot no sigui correcta, vale? I llavors sí que ens gravi la part del contracte, perquè ho tenim tot sencer i correcte, però la part del lot ens quedi sense gravar perquè alguna de les dades obligatòries doncs, no ha quedat o emplenada o ben emplenada. Vale? Però per algun d'aquests motius doncs, falta les dades del lot. Vale? Si falta alguns dels lots que li hem dit al registre que ha de tenir aquell contracte, no estarà complet i no es podrà fer la tramesa. Punt 3. Falten documents. Vale? Com ja suposo que sabeu la majoria de vosaltres, vale? En els contractes que superen uns determinats llindars d'imports, vale? En el cas de serveis a partir de 150.000 euros, subministraments 450.000 i obres 600.000 euros, perquè el contracte estigui complet i es pugui trametre, s'ha d'adjuntar el PDF de contracte i plecs, vale? Que això s'envia a sindicatura de comptes. Tot això ve per una obligatorietat que estableix sindicatura de comptes d'informar dels documents dels contractes en aquests llindars. D'acord? Llavors, en contractes que superen aquests llindars, perquè el contracte estigui complet i correcte, doncs s'ha d'adjuntar això, el PDF de contracte i plecs. Vale? També mirarem ara com s'ha de fer això. Vale? Què és important aquí? Ara mateix ja no és obligatori que estiguin signats, abans sí. Vale? Abans era obligatori que aquests PDFs estiguessin signats. Ara es poden adjuntar sense signar. Vale? Només amb signatura física, o sigui que sigui un escaneig del document físic signat a mà o que sigui el document i no estigui signat digitalment. Vale? Si està signat digitalment, doncs millor, però no és obligatori. El que sí que és obligatori és que el document, el pes màxim de cada PDF sigui 10 megas. Vale? Si són més de 10 megas, el sistema no deixarà carregar aquest document. Però podeu carregar tants documents de 10 megas com vulgueu. Vale? Com que es pot partir el document i doncs, carregar-ho en dos PDFs separats. Vale? Con lo qual, tercer motiu pel qual els contractes poden quedar en estat organitzat contractant i no deixar el sistema fer la tramesa és que faltin els documents. Vale? Recordeu, serveis 150.000, subministraments 450.000, obres 600.000. Vale? Això també aplica a les situacions contractuals. Vale? En el cas de modificacions i pròrrogues, quan fem, informem, ara veurem com es modifiquen, són quatre dades, és molt fàcil, com es fan les modificacions o les pròrrogues de contractes, si el contracte que prorroguem o modifiquem supera aquests llindars, per poder trametre la pròrroga de modificació, també haurem d'adjuntar el document de la formalització de la modificació o de la pròrroga. D'acord? Quart motiu que ens podem trobar que un contracte no estigui complert i per això no ens deixi fer la tramesa del contracte, que faltin ofertes. D'acord? En els contractes no menors d'obres, per ara, vale? Això més endavant podria ampliar-se, però ara mateix només en els contractes que no siguin menors i que siguin el tipus de contracte d'obra, és obligatori informar les ofertes del contracte. A més de l'adjudicatari, cal informar les ofertes. Per la qual cosa, si no hem informat ofertes en aquest tipus de contractes, també ens trobarem doncs, que no podrem fer la tramesa d'aquest contracte, ens sortirà doncs, allà un avís, igual que ens ha sortit l'avís de les anualitats, sortiria doncs, que falten ofertes per informar. D'acord? Vale. Fins aquí
Ara anirem pas per pas, mirant com afegir documents, com afegir anualitats i com afegir les ofertes. Algun dubte fins aquí de com buscar contractes que no es poden trametre i com buscar el motiu de per què no es poden trametre? Tenim clar? Vale? Perfecte. D'aquí l'únic punt important que sí que heu de tenir clar és això, és que aneu a tramesa directament i no surti res, no vol dir que no tingueu contractes que encara estiguin en estat de contractant. Vale? A tramesa només surten aquells que el sistema us permet marcar-los i trametre'ls directament. Vale? Si no estan complets, no sortiran aquí. Vale? Con lo qual, està bé que aneu a tramesa i veieu que no queda res, però a més d'això, vale, de cara a tenir-ho tot enviat al 28 de febrer, aneu a correcció de dades i filtreu per a estat del contracte o risc de contractant i mireu que per aquest any almenys no teniu cap contracte que estigui en el risc de contractant. I si està, doncs, cliqueu al número de registre per entrar dintre i hauríeu de veure, doncs, això, què li falta en aquell contracte perquè no us surta a tramesa. D'acord? I un cop corregit, doncs, ja us sortirà i podeu fer la tramesa d'aquell contracte. Vale. Max, perdona. Digues. Hi ha una pregunta, diu... Si em surt, un moment. Si pots repetir quin tipus de contractes són els que és obligatori informar les ofertes? Els contractes d'obres, vale? el tipus de contracte d'obres i que no siguin menors. Els menors no és obligatori. O sigui, qualsevol contracte de tipus de contracte d'obra i no menor. En aquests contractes és obligatori informar les obres. Sí? Alguna altra... Vale. Llavors, dintre de correcció de dades. Correcció de dades és aquest apartat, vale, que tenim aquí, on podeu canviar les dades dels contractes que encara teniu vosaltres en estat de risc de contractant, d'acord? Tant si voleu esborrar un contracte que encara el teniu vosaltres, com si voleu corregir alguna cosa que us heu equivocat, com en aquest cas que veurem ara, si voleu afegir, en aquest cas, anualitats per poder tramitar el contracte o per adjuntar els documents o per informar les ofertes, vale? Sempre per correcció de dades. Recordeu, important també, que dintre de correcció de dades, vale? Si busquem el contracte directament per número de registre, com no n'hi ha dos amb el mateix número de registre, entrarem directament a la pantalla que jo li dic de les fletxes blaves d'aquell contracte. Vale? Si filtrem per altres criteris, com el codi expedient o busquem doncs, això, tots els contractes d'una entitat per un any o que estiguin en algun estat en concret, vale? Important, molt important, no clicar mai a la fitxa. D'acord? Fitxa, res de res. Oblidem-nos de la fitxa. Vale? Sempre clicarem a sobre d'aquí del número de registre per poder entrar en aquesta, que és la pantalla, que dic les fitxes blaves per motius obvis, vale? On tenim accés a entrar dintre les dades del contracte i afegir, corregir o esborrar coses. D'acord? Molt important això. Llavors, dintre d'aquí, primer us ensenyaré... una miqueta la lògica d'aquesta pantalla i després ja veurem doncs, com afegir anualitats, com adjuntar documents i com fer les ofertes, vale? Per poder tenir el contracte complet en el cas que no estigui. Habitualment, els motius més habituals d'aquests quatre que ens trobarem perquè el contracte no estigui complet, els més habituals són les anualitats i els documents. Vale? Són els dos que són el 80% dels casos de que el contracte no es pot trametre, vale? Que falten anualitats o que falten els documents. Els altres dos són menys habituals. Vale? Vale. Com accedim aquí dintre per poder tocar les dades d'aquest contracte? Vale. Veureu que tenim aquí un requadre amb unes dades bàsiques i aquí sota doncs, aquestes fletxes blaves que dic jo. I aquí tenim aquest botó que posa modificar dades. Aquest botó només el tindreu quan el contracte estigui en un risc de contractant. O sigui, quan el contracte el tingueu vosaltres, vale? Per tant, el podeu corregir.
Si no us apareix, aquest contracte ja està o a junta consultiva o validat. I, per tant, en principi, no teniu accés en aquell contracte. ¿Vale? Per tant, si calgués corregir les dades d'un contracte que ja no teniu accés en aquell contracte, que ja està validat, caldria doncs, fer una petició. ¿Vale? Tenir uns formularis a IACAT per fer la petició de correcció de les dades. D'acord? Llavors, un cop cliquem aquest botó, doncs, si veieu, tornem a entrar a la mateixa pantalla que teníem abans, vale? A les dades del contracte, vale? Però aquí no estem a consulta, sinó que estem a correcció de dades. Amb la qual cosa, aquí, si volguéssim, podríem entrar aquí i afegir doncs, alguna cosa a la descripció del contracte, podríem canviar el procediment d'adjudicació si volguéssim, d'acord? Vale? Podríem canviar els imports, vale? Podem entrar, podríem esborrar el contracte, vale? Si ens hem equivocat i dir, mira, aquest contracte està malament, torna a començar. Vale? Doncs podríem entrar i des d'aquí, clicant en esborrar contracte, eliminaríem el contracte. Vale? Però aquí només tenim accés a les dades de la part del bloc de dades de contracte, que us he dit, vale? El primer bloc. No podem accedir a tocar les dades del lot. Vale? Com hem de fer? Entrant dintre del lot. Vale, com fem això? Doncs aquí a baix tenim lots del contracte, que com només hi ha un lot, només hi ha una fila. Vale? I si veieu, ens posem sobre del número del lot, vale? I ens deixa clicar. Amb la qual cosa, cliquem aquí per entrar dintre les dades del lot. Vale? I ara sí, ens torna a sortir l'avís d'abans, vale? Per recordar-nos que ens falten les unitats. I aquí sí, aquí podríem doncs, corregir qualsevol dada a nivell de lot. Podríem canviar l'import d'adjudicació del contracte, si volguéssim. El termini, bueno, podríem canviar a l'adjudicatari, posem un altre i consultem i posem un altre NIF, el que vulguem, d'acord? Què ens interessa ara que estem mirant? Anualitats primer, d'acord? Aquest contracte és pluri, vale? Comença el 2022 i acaba el 23, con lo qual, tot i que no duri més d'un any, per RPC això és plurianual. I com és plurianual, ha de tenir anualitats, vale? Vale? Con lo qual, en principi, aquest tipus de contractes ja ens hauria de sortir aquest botó, vale? Que només apareix quan el sistema detecta que aquell contracte ha de tenir anualitats, si no, no sortiria el botó. Vale? Tenim el botó per afegir anualitats, cliquem al botó i afegiríem les dades de les anualitats. Vale? Què afegim aquí? Pues molt fàcil. L'any de l'anualitat, l'import licitat i l'import adjudicat. Vale? Què hem de tenir en compte en aquests imports? Vale? Aquí el sistema sí que permet posar imports a zero, vale? Amb alguna anualitat, abans no permetia, ara sí, i també ens permet que amb alguna anualitat en concret l'import adjudicat sigui més gran que el licitat. Vale? Això només ho permet amb una anualitat en concret. Vale? Gran anualitat, vale? I ens demana, doncs, afegir la següent, nova anualitat. Doncs per 2023. Ficarem 15 o 20. No? I aquí hi ha 40. Vale. La anualitat. Vale. I ja tenim gravades les dues anualitats. Vale. Sí que ens permet, això, anualitats a zero, ens permet que dintre d'una anualitat en concret l'adjudicat superi el licitat, però què és el que no ens permet? Com ens obliga a gravar les anualitats al sistema? Ens obliga a que el total d'import licitat de les anualitats que tinguem sigui igual o més gran que el total d'import adjudicat. O sigui, sí que anualitat a anualitat ens permet que l'adjudicat superi el licitat per alguna anualitat en concret, però pel global de les anualitats no ens ho permet. Per la suma total, l'adjudicat ha de ser igual o més petit que el licitat. Què més ens obliga a les anualitats? Ens obliga a que la suma de l'import adjudicat de les anualitats, vale, ha de ser l'import adjudicat del lot. I la suma de l'import licitat del lot, de les anualitats, ha de ser igual que la suma del total de l'import licitat. Vale? Ha de quadrar.
Vale? I ara sí, aquest contracte, vale? Si venim a tramesa, ja ens hauria d'aparèixer perquè està complet. 22. Ja el tenim aquí. Vale? Ara sí, com hem arreglat el problema de que li faltaven anualitats per estar complert, ara venim a tramesa i ja, si el marquem, el podem trametre directament. D'acord? Però ja que estem aquí, aprofitaré que estem aquí a correcció de dades per veure com fer les altres dues coses, vale, que fan que el contracte no estigui complert. Vale? Que eren les ofertes, contractes d'obres no menors, vale? En aquest cas no ho és, però bueno, ja us ensenyo com es fan des d'aquesta pantalla. I adjuntar documents. En aquest cas tampoc és obligatori, vale? Perquè el contracte no supera els 150.000 euros d'import adjudicat, són 35.000, però podeu adjuntar. Vale? En tots dos casos, vale? Encara que no us obligui a posar ni ofertes ni documents, vosaltres en un contracte, si voleu, podeu posar les ofertes i els documents. D'acord? Sempre us ho permet. Vale? Però només us obligarà doncs, ofertes en contractes d'obres no menors i documents en contractes adjudicats de més de 150.000 euros serveis, 450.000 euros subministraments i 600.000 euros les obres. D'acord? Doncs mirem els documents primer, d'acord? Tenim aquí aquest apartat, llista de documents de lota, es diu l'apartat, i tenim dos botons. Un d'esborrar, vale? Si tinguéssim algun document ja gravat, el podríem marcar i eliminar-lo, per si ens hem equivocat, i el botó d'afegir nou. Molt fàcil. Vale, bàsicament, sobre aquesta pantalla, on triem el tipus de document, contracte, plex, es poden afegir també el projecte o altres, o en el cas de les modificacions pròrrogues, però en principi el que és obligatori és contracte i plex. Descripció, aquí posaríem doncs, el nom del document que volem carregar, doncs, contracte, document del contracte d'expedientat o el que vulgueu. Un botó per triar fitxer, on clicaríem per anar a buscar doncs, dintre del nostre ordinador el document que volem carregar i afegir. Vale? I ja estaria. En principi, l'únic requisit que té és que la mida màxima del PDF siguin 10 megas. Vale? Ja no cal ni que estigui signat el PDF. D'acord? No té cap misteri el tema dels documents. Vale? Ofertes. És molt semblant. Tenim aquí la part d'ofertes, vale? De les ofertes presentades, on podríem marcar alguna i esborrar-la si estigués malament. I botó afegir nou. Veiem que funciona molt semblant a quan donem d'alta un adjudicatari. Posaríem el NIF, consultaríem. Si ja el tenim a la base de dades, us posa les dades. Si no, us donarà el missatge perquè el doneu a vosaltres i informeu. I l'import de l'oferta que va fer aquella empresa. Vale? Import de l'oferta i clicar afegir oferta. I ja la tindríem. D'acord? I aquests són com es farien els motius més habituals d'un contracte que no es pugui trametre perquè no està complert. D'acord? Anualitats, vale? Els documents, si supera llindars, i les ofertes en el cas d'obres no menors. Vale? En el cas de que el no estigués complert perquè li falten les dades del lot, vale? El que trobaríem és que aquí no hi hauria, o no hi hauria, o faltaria algun de tots els que hi hauria d'haver. Amb la qual cosa tindríem aquí un altre botó que posaria afegir lot. Marcaríem aquell botó i llavors simplement entraríem a la pantalla en blanc de les dades de lot, s'hauria d'emplenar tot i gravar-lo i ja estaria. D'acord? Si veieu, aquí correcció de dades, ara ens apareix aquest botó de trametre. Vale? Tant a correcció de dades com quan gravem un contracte directament, sempre que el contracte estigui complet i correcte, veurem que després de gravar-lo ens apareixerà aquest flag d'aquí de trametre, vale? Per poder fer la tramesa del contracte directament. Ho podem fer de les dues vies. Podem marcar i tornar a gravar i trametrem el contracte o podem venir a l'apartat de tramesa i marcar el contracte i trametre'l. Els dos funcionen de les dues maneres, funciona igual. Vale? De les dues formes, el contracte quedaria tramès. Jo, personalment, aconsello utilitzar l'apartat de trametre específic. D'acord? Jo aconsello venir per aquí. Vale? Perquè d'aquesta forma doncs, sempre tens un pas més, vale? Que no graves el contracte i directament el tens allà, el marques i el trametes i ja el tens fora. Vale? Perquè així també ens dona temps de
doncs, graves altres contractes, tens temps de, doncs, això, de pensar en què has posat, de revisar-ho inclús, i després, doncs, quan ja tinguis diversos, vens aquí a Tramesa, els marques tots i cliques Trameta i els tramets tots de cop. Jo prefereixo, m'agrada més aquesta via, però són igual de vàlides les dues, eh? Tant per aquí com directament marques el flag i el tramets. Vale? Les dues són igual de correctes. Vale, fins aquí, algun dubte? Tema documents, tema anualitats, tema ofertes, contractes que no estan complets i no es poden trametre, dubtes? Va, han comentat que l'opció aquesta d'adjuntar els contractes cada vegada es dona errors. Sí, sí, pots, podeu trobar-vos que us dona algun error que diu error a recuperar el document Adobe o error en connexió amb el document. Podria ser, no és habitual, vale? No és un normal. Inicialment teníem problemes amb el tema de les signatures de vegades. O sigui, si no estava assignat el PDF com era obligatori, doncs donava un error. O si la signatura no era vàlida, també tornava en error. Ara aquests tipus de problemes no hauríeu de trobar-los perquè ja dic, no és obligatori que estiguin signats els PDFs. Vale? Si t'assignes millor, però no és obligatori. Con lo qual sí que podria ser que es trobéssim algun tipus d'error d'aquest tipus, però és menys habitual que abans i són errors globals. Vale? De vegades amb els ens locals, com funciona a través del DSL, hi ha caigudes de connexió entre l'RPC i el DSL i llavors no es poden carregar els PDFs. Ja us dic, si us passa, en principi no hauria de ser habitual i és algo general que està passant amb tot el món local i en principi s'hauria d'arreglar en això. En unes hores, un parell de dies, s'hauria d'estar funcionant correctament una altra vegada. ¿Vale? Si us ho trobeu això, feu la incidència al suport a OOC perquè consti, però ja us dic, en principi, és una cosa puntual que s'hauria d'arreglar ràpidament perquè és això, és un error general de la connexió, d'acord? No és puntual del vostre document perquè ara mateix l'únic error del vostre document que podria ser només vostre és això, que voleu carregar un PDF de més de 10 megas, que això no, el sistema no ho permet, d'acord? ¿Vale? I bueno, han comentat que, no sé, bueno, això ja era com ho veus, el tema de si fer un descans de 5-10 minuts. El què, perdona? De fer un descans de 5-10 minuts o és que anem justos de temps, no? Jo faria més ganes que jo de fer descans. No tindreu vosaltres, no. Ja ho faria descans, eh? Ja m'agradaria fer descans. Però és que és el que dic. Aquest curs, habitualment, el fem amb... Inicialment eren 5 hores, inclús a vegades són 2 dies diferents on hem arribat a fer, perquè hi ha moltes coses que encara hi ens queda una hora, em sembla. O sigui, són les 11. Sí, just. Em sap greu, eh? Però és que encara hi ha cosetes que vull comentar-vos. Hem que mirar tot el tema de la càrrega massiva de plantilles d'ex, de menors. Encara que sigui ràpid el tema de les modificacions, que sí que és ràpid, però bueno. Anem molt justos. Jo me'n sap greu, però no puc. I tenim preguntes que estem deixant també pel final per comentar-les amb tothom. Vale. O sigui que, sí. Con lo qual, me'n sap greu, però igual, a veure si l'any que ve aconseguim un curs més llarg i podem fer descans, però no. Vale. Bé, doncs continuem. Mirarem ràpid, molt ràpid, perquè són... Ja us dic, molt senzillet. Les modificacions i pròrrogues, ¿vale? Tant modificacions com pròrrogues, si cliqueu aquí, ¿vale? la pantalla que es veu és igual que la de correcció, ¿vale? És un cercador igual, ¿vale? Per buscar o per número de registre o per codi expedient o per criteri que vulgueu vosaltres, vos organisme i any, un contracte. ¿Vale? Anem entrant al nostre contracte de sempre i el modificarem. Vale. Què vull que tingueu molt clar aquí en les modificacions? Vale? És molt simple la modificació, però vull una cosa que tingui molt clar. Modificació no és correcció. D'acord? Si volem corregir una dada d'un contracte, vale? No es modifica, sinó que anem per correcció de dades, vale? I el busquem, vale? I entrem dintre i corregim les dades o completem el contracte. Vale? Modificació és quan hem d'informar a l'RPC la modificació contractual que s'ha formalitzat per un contracte. O sigui, si s'ha formalitzat una modificació o s'ha ampliat el termini o s'ha ampliat o reduït l'import del contracte, ¿vale? Llavors és quan entrem aquí a modificació per informar les dades. ¿Vale? No si doncs, el contracte hem posat un import i era un altre. D'acord? Això és correcció de dades.
Això és modificació. El mateix, un cop s'ha quedat el contracte, no entrarem mai a la fitxa, sinó sempre el número de registre. Vale. Aquí tenim unes dades de resum de l'expedient inicial i aquí tenim les dades de la modificació. Vale. Molt fàcil. Vale. Primer de tot, tipus de modificació. Vale. Tenim diversos tipus. És multiselecció, amb la qual pot haver més d'un tipus de modificació. Vale. Pot estar una modificació per més d'un motiu. Llavors, doncs, posaríem altres modificacions, variació en el nombre d'unitats, variació en el termini, bueno, la que sigui. Vale? Doncs és com l'apartat de les causes socials. Vale? Anem marcant i anem afegint a la llista. I si algun ens equivoquem, la marquem i a l'altre botó el anem traient. Vale? Data aprovació de la modificació, vale? No té més misteri. Import de la modificació. Vale, aquí posem l'import que s'afegeix o es treu, vale? No com queda, no el total està aquí, vale? Que no es pot tocar, perquè aquí, com encara no l'hem gravada, doncs és l'import del contracte inicial. Vale? Aquí ja quedaria el total aplicat a la modificació. En l'import només es posa què és el que es modifica. Si afegim 2.000 euros, doncs 2.000 euros. Si traiem 3.000, doncs menys 3.000. Vale? Aquí en les modificacions... Vale? Es pot posar imports negatius per si es fa una minoració de l'import. Codi expedient. Doncs el codi expedient que li hagin donat a aquesta modificació. Si no té codi propi, doncs el mateix codi expedient que el contracte. Termini. Doncs en el cas de que la modificació sigui de variació del termini d'execució, doncs posaríem aquí doncs, per quin termini es modifica. Causa modificació, doncs tenim les establertes a la llei, vale? Previstes en els plecs, no previstes, sobrevingudes, imprevistes, la causa que sigui, i el botó per afegir el document. Vale? Com hem dit, en el cas de contractes que superin el llindar de sindicatura de comptes, vale? 150.000 serveis, 450.000 subministraments, 600.000 en obres, vale? Igual que quan fas el contracte per poder-lo trametre has d'ajuntar document, doncs quan fas la modificació per poder trametre has de venir aquí i ajuntar el document de la modificació. Vale? I ja estaria. Vale? La modificació no té més misteri. Vale? Pròrrogues, molt ràpid. Vale? Mateixa pantalla, és inclús més fàcil que les modificacions. Vale? Mateixa pantalla, busquem contracte que volem prorrogar, cliquem en el número de registre per entrar dintre, vale? Encara menys dades, encara més curtet. Vale? Tenim aquí unes dades en gris que són de recordatori del contracte inicial, no ens interessen. Dades de la pròrroga. Data d'inici i data fi, data d'acord de la pròrroga, formalització de la pròrroga, import de la pròrroga, codi expedient, aquí marcaríem si la pròrroga és de més d'un any, i botó per adjuntar el document de la pròrroga. D'acord? Cap misteri. Sí? No hi ha cap dubte d'això, eh? Vale, i anem a algo que sí que té més misteri, les liquidacions. Vale? El mateix, si cliquem el botó de liquidació, vindríem a la mateixa pantalla que hem vist abans per buscar un contracte i liquidar-lo. Vale? Això ho faríem si tenim un contracte en concret que volem liquidar. Doncs, si jo vull liquidar aquest contracte que hem informat, doncs el busco, el cerco, cliquem el número de registre per entrar, vale? I tenim la pantalla de les dades de la liquidació. Vale? Llavors veurem que tenim altres opcions de liquidació i altres pantalles per arribar aquí. Vale? Però si volem liquidar un contracte en concret, doncs vindríem per aquí. Un cop buscat, doncs, triaríem el tipus de liquidació, si és per compliment o per resolució. D'acord? Si el contracte ha tingut algun recurs en tota la seva vida del contracte, en el cas que hagi tingut un recurs, ens demanarà quin tipus de recurs i si ha estat estimat o desestimat. En el cas de resolucions, data de resolució del contracte, preu final, o sigui, quin preu final s'ha pagat per aquest contracte. En el cas de resolució anticipada de contracte, doncs moltes vegades aquest preu és zero, vale? Però podria no ser-ho. Si hi ha hagut incautació de la garantia o revisió de preus. I la causa de la resolució, doncs les que estan establertes a la llei. Vale? Mort, incapacitat del contractista... Declaració de concurs, comú acord entre l'administració i el contractista, demores vàries, etc.
Si no és per resolució la liquidació, sinó per compliment. O sigui que acaba l'execució normal del contracte, tots contents, i liquidem el contracte. Doncs això és el mateix. Data de recepció, data de liquidació del contracte. Preu final, que s'ha pagat per aquell contracte. Aquí veureu que per defecte el preu que surt és l'adjudicat del contracte, però això és un camp, vale? No s'ha de quedar així. O sigui, sinó aquí heu d'entrar i heu de posar el preu real que s'ha pagat per aquell contracte. Si és el mateix adjudicat, perfecte, no cal que toqueu res. Si és més o és menys, doncs el preu final que es paga per aquell contracte. Si hi ha contracte revisió de preus, si hi ha termini d'execució prorrogat, doncs es marca aquí i es posa quin termini s'ha prorrogat. ¿Vale? Ojo a això. ¿Vale? Això no vol dir que s'hagi hagut una pròrroga. ¿Vale? Si hi ha hagut una pròrroga, ja la informareu com a pròrroga en el seu camp, en el seu apartat corresponent. ¿Vale? Això vol dir que l'execució del contracte, ¿vale?, s'ha allargat més de lo inicialment previst, ¿vale?, més enllà de la data prevista, tot i que no hi ha hagut una, no s'ha formalitzat cap pròrroga, ¿vale?, simplement doncs, que ha acabat més tard. Doncs marcaríem això i indicaríem quant temps més s'ha allargat aquesta execució del contracte. D'acord? Aquí tenim per adjuntar el formulari d'avaluació del contracte, ¿vale?, però com us dic, aquest document que es podeu descarregar aquí a dalt no és obligatori en el vostre cas, ¿vale?, con el qual no fa falta que l'adjunteu i no ens hi ficarem llavors. Vale. Això és si volem liquidar un contracte concret que sabem quin és i anem a liquidar-lo. Vale? Què pot passar? Pot passar que no ho tinguem clar, que vulguem saber quins contractes tenim pendents de liquidar. Vale? Llavors tenim aquí a sota de consulta l'apartat lots pròrrogues pendents de liquidació, vale? On podem cercar el mateix. Cercaríem la nostra entitat, podem posar un any en concret o cap any. Vale? Per defecte, a dia d'avui, vale? Contractes pendents de liquidar que es puguin liquidar a dia d'avui, i per compliment. I després ens deixa filtrar si volem que ens ensenyi tots els contractes, només els menors o només els no menors. I llavors fem la cerca. I aquí què sortiria? Què tindríem aquí? Doncs tots aquells contractes del nostre organisme, per l'any que li hem dit, en aquest cas si no hem posat cap any, doncs per qualsevol any, vale? Que a dia d'avui, vale? Això ho podem canviar també, però només així que s'ha fet el dia d'avui, es podrien liquidar per compliment. Què vol dir això? Que són contractes que encara no estan liquidats. Vale? Si ja està liquidat el contracte, aquí no sortiria, perquè com ja està liquidat no es pot tornar a liquidar. I que la data fi prevista ja ha passat. O sigui que estan acabats, teòricament. Vale? Contractes que ja estan acabats, que no tenen cap pròrroga vigent, vale? I que encara no estan liquidats. Llavors, aquí et surt una llista de quins contractes tens tu que, en teoria, es poden liquidar. Això no vol dir, vale, que realment el sistema us obligui a liquidar aquests contractes, ojo. Vale? Només us diu que, per RPC, aquests contractes encara no estan liquidats i es podrien liquidar. Vale? Això no vol dir que, a la vida real, doncs, aquell contracte doncs, encara no l'heu liquidat perquè està pendent d'una factura, el que sigui. Vale? Doncs, si encara no l'heu liquidat, òbviament, a RPC no el teniu que liquidar. ¿Vale? A RPC el liquidareu un cop el tingueu liquidat a la vida real. ¿Vale? Llavors, aquí només us diu quins, segons RPC, es podrien liquidar. ¿Vale? Directament, clicant a la fletxa blava que surt a cada fila de contracte, ¿vale?, aniríem a la mateixa pantalla que hem vist abans. ¿Vale? Per directament des d'aquí ja poder emplenar les dades i liquidar aquest contracte. D'acord? En el cas dels contractes, això es podria fer per qualsevol tipus de contracte, d'acord? Tant menors com no menors. Però, en el cas dels contractes menors, tenim pantalles i formes específiques de liquidar, ¿vale?, que no explico ara, sinó que primer explicaré la càrrega de contractes menors per Excel, i després ja us explicaré com liquidar aquests contractes, tant si es carreguen com per pantalla com per Excel i si es liquiden directament o a posteriori. D'acord? Con lo qual, si no tenim cap dubte de les liquidacions, vale, ara aniríem a mirar tot el tema de les càrregues d'Excel, de menors. Vale? Dubtes de liquidacions? Vale.
Doncs avancem. Anem a mirar les càrregues de contractes menors. Segurament el punt estrella, i més en els ens de l'àmbit local. ¿Vale? ¿Vale? Aquí tenim la pantalla per fer les càrregues. Veieu que teniu diversos passos i primer de tot teniu un Excel amb les instruccions. ¿Vale? És important aquest Excel. Aquí us indica quins camps s'han d'emplenar i com. Us indica com poden ser les càrregues, ¿vale? Fins a quantes files poden tenir, com funciona. ¿Vale? I teniu també informació interessant de cara a fer aquestes càrregues. ¿Vale? Passo 1. ¿Vale? Primer de tot, descarreguem la plantilla. ¿Vale? Per descarregar la plantilla, doncs aquí posaríem la nostra entitat. ¿Vale? Continuem amb l'Ajuntament d'Agramunt. I tenim dos botons. Un per descarregar la plantilla de contractes menors i l'altre per descarregar la plantilla dels menors d'import reduït. ¿Vale? Ja descarregarem les dues. Ja entrarem a mirar-les. ¿Vale? Veieu que aquí sota també teniu uns links, ¿vale?, que també us donaria accés a les plantilles. Però jo us recomano sempre obrir les dels botons, perquè és el que diu que estan preemplenades. ¿Vale? Tant com preemplenades potser no, però sí que hi ha emplenada tota la columna que fa referència al nostre organisme i a tots els camps que no són un camp lliure, sinó que hi ha opcions a triar, un desplegable amb les opcions. ¿Vale? Aquestes d'aquí són plantilles en blanc totalment. ¿Vale? Sí, amb les capçaleres i amb els formats, però sense cap informació. Con la qual cosa, si heu d'emplenar vosaltres les plantilles, sempre és millor una d'aquestes dues. ¿Vale? Sempre pels botons. ¿Vale? Vale. Anem a mirar primer la plantilla dels menors reduïts. ¿Vale? El que us deia, a les instruccions, a les instruccions teniu detallat cada tipus de plantilla, com es pot fer la càrrega, quins camps són obligatoris d'emplenar i com s'ha d'emplenar cada camp. D'acord? Con el qual, si teniu dubtes, mireu-vos les instruccions aquestes. ¿Vale? La plantilla de menor reduït. ¿Vale? Amb aquesta plantilla només es poden informar aquests contractes menors d'import inferior a 5.000 euros. D'acord? Si supera aquest import, doncs no us deixarà fer la càrrega d'aquesta plantilla. Què tenim aquí? Com us deia, tenim ja emplenada la primera columna, ¿vale?, amb el codi organisme, amb el codi de l'entitat i el nom de l'entitat. ¿Vale? Si editeu aquest camp, ¿vale?, si entreu i canvieu això, o si us descarregueu la plantilla en blanc i això poseu, l'empreneu vosaltres, molt de compte. ¿Vale? Un error típic és si voleu carregar una plantilla en què aquestes dades no són correctes. ¿Vale? Si ho intenteu, el sistema no us deixarà, perquè us direu que no teniu permisos per carregar la plantilla d'aquesta entitat. ¿Vale? Perquè vosaltres només teniu permís per carregar plantilles dels organismes que teniu associats. D'acord? Una altra cosa, no es poden mesclar. ¿Vale? Cada plantilla ha de tenir només un organisme. ¿Vale? Encara que tingueu associats més d'una entitat, més d'un organisme, les càrregues han d'estar separades. Tots els contractes d'un organisme a una plantilla i els de l'altre organisme a una càrrega diferent en una altra plantilla. ¿Vale? No permet el sistema carregar plantilles amb més d'un organisme informat aquí. ¿Vale? Grup de contracte, doncs el que hem vist abans. ¿Vale? Es tria entre públic o privat. Tipus. Pues, obres, serveis, subministraments. ¿Vale? El que us dic, en aquestes que estan ja amb el preemplenades, o sigui que tenen aquests desplegables, ¿vale?, ja teniu per triar les opcions, les que admet el sistema, amb els formats que admet el sistema. ¿Vale? Con el qual és molt més fàcil que si vosaltres l'empleneu, perquè sí que és veritat que les instruccions us posen en cada camp quina codificació espera el sistema per cada columna, però admet més possibilitats d'error que aquí directament triar una de les opcions. ¿Vale?
Any d'execució, doncs l'any d'execució del contracte. El mateix, quan comences a fer el contracte, doncs el posaríem. Codi expedient, són camps en blanc, vale? Amb qualsevol cosa, descripció, no hi ha problema. D'acord? El NIF. Vale, aquest segurament és un dels punts més complicats a l'hora de trobar errors al fer les càrregues de les plantilles. Vale? Aquí fiquem el NIF, no té més misteri. El NIF s'ha de posar amb la lletra, sense guions, sense barres, sense espais. Vale? El NIF seguit amb la lletra i ja està. Nom de l'adjudicatari. Vale? País, doncs aquí triem el país que sigui. Vale? En el cas de que el país sigui Espanya, doncs aquí sí que ens validarà que el format del NIF sigui correcte. Si posem que és estranger el país, aquí et permetrà doncs, posar qualsevol codi. Vale? No validarà que sigui un format NIF. Província, doncs qualsevol de les províncies. Vale? En el cas que sigui més d'una, pues, opció 98, diverses províncies. Si és estrangera, vale? 99. Vale? Ja us surt aquí en el desplegable, l'última. Municipi. Segurament el camp més conflictiu que tenim i que més problemes dona. Vale? No s'ha de posar, òbviament, el nom del municipi, vale? Perquè això el sistema no ho pot verificar perquè el nom cadascú ho pot posar d'una forma. Vale? S'ha de posar el codi. El codi municipi correcte no és el codi postal, que molta gent posa, sinó el codi INE. Vale? Si no el sabeu, a les instruccions, vale? Hi ha una pestanya que es diu municipi on teniu tots els codis INE dels municipis. Vale? Codi INE. Important, no codi postal. En el cas de que sigui estrangera, doncs serien 5 nous. D'acord? Tot això ja ho posa també a les instruccions. En el cas que poseu el codi postal, doncs al fer la càrrega us retornarà un error que dirà error en el codi municipi. No és correcte. Vale? I és perquè no es poden posar els codis postals, sinó els codis INE. Algú em podria dir, doncs jo he fet càrregues sempre posant el codi postal i alguns em donen error i altres no. Vale? És cert. Per què passa això? Perquè quan fem la càrrega de la plantilla, el sistema el que verifica primer per cada contracte és el NIF de l'adjudicatari. Vale? I funciona més o menys igual que quan donem d'alta un contracte per pantalla. O sigui, consulta. Si aquest NIF de l'adjudicatari ja el tenim en el sistema, a la base de dades, no mira res més. Vale? Agafa aquest NIF i guarda el contracte, sense comprovar quines dades heu posat vosaltres a la plantilla referents al aquell contracte. D'acord? No comprova ni nom, ni país, província, ni municipi. A tot això, grava en el contracte dintre del sistema els que ja tenim nosaltres. Con lo qual, tot i que poseu un codi postal, no donaria error. Si el NIF no el tenim, llavors sí, com té que donar-lo d'alta, és quan comprova aquestes dades. I és quan, si aquí tenim un codi postal, donaria error en el municipi. Vale? I poca cosa més, perquè la plantilla reduïda és com la pantalla que hem vist del menú reduït, però en Excel. O sigui, són molt poquetes dades. Vale? Data d'adjudicació, import sense IVA i tipus d'IVA. Vale? Aquí, en principi, pocs problemes podríem tenir a l'informar una plantilla de contractes menors reduïts. Els menors no reduïts, els que són de més de 5.000 euros, funcionament és el mateix, vale? Sí que té més camps. Vale? Molts d'aquests ja els hem vist a la pantalla dels contractes. Vale? Pues, l'expedient és el mateix, la tramitació, pues, si és ordinari o si és emergència, com hem vist abans, després anticipada, si és sí o no, els imports, valor estimat, vale? Etc. Què m'interessa que tingueu clar d'aquí? Sobretot aquests dos camps d'aquí, vale? Tipus de subministrament i modalitat de determinació de preus. Vale? També són dos desplegables amb diverses opcions. Què és important d'aquí? Com ja us diu també a les instruccions, el tipus de subministrament és un camp que només s'ha d'emplenar quan el contracte que informem és de subministraments. D'acord? A la resta de contractes ha d'estar en blanc. És obligatori els subministraments en la resta en blanc. I aquest d'aquí? És igual, però en els serveis. És un camp obligatori en els contractes de serveis i en la resta de contractes ha d'estar en blanc.
D'acord? El qual no es pot informar si és una obra, per exemple. Si és un servei, sí, i és obligatori informar-lo. Vale? El tema de l'adjudicatari funciona igual que en els reduïts, amb el qual no m'interessa. CPV s'ha informat també. Ojo amb els CPV, es donen molts problemes aquí per tema d'espais en blanc. Vale? Assegureu-vos quan tingueu errors, tot i que visualment no us vegi cap espai en blanc. Cliqueu dintre de la cel·la, vale? I fixeu-vos que no quedi aquí a dalt cap espai en blanc. És molt habitual espais en blanc al darrere dels codis CPV que fa que no ens reconegui el sistema i doni error. El tema de les dates i els terminis funciona exactament igual que en vista per pantalla. Vale? Es pot emplenar tot, però el més pràctic és emplenar data inici i data fi, o data inici i terminis, i deixar l'altre en blanc perquè el sistema ho calculi. Vale? En el cas que triem data inici i data fi, els terminis es deixen en blanc, no a zero. Vale? Perquè si fiquem zeros aquí, el sistema entén que esteu dient que el termini és un zero i que si no quadra com amb data inici i data fi, donarà error. Per la qual cosa, si no informem, és en blanc. No un zero, no un guionet. Vale? I l'última cosa que dona problemes que m'interessa i que ja amb això lligarem les liquidacions dels contractes menors. Vale? Data liquidació, import de liquidació. D'acord? Les últimes columnes de la plantilla. Aquí informarem, si volem, són dos camps optatius, no són obligatoris, la data i l'import de liquidació d'aquell contracte. Si informem això, quan carreguem aquest contracte menor en el sistema, el contracte ja es carregarà liquidat, amb la qual cosa no haurem d'anar a liquidar-lo després a posteriori. D'acord? Són camps optatius, amb la qual cosa no és obligatori, perquè si no tenim aquestes dades encara quan fem la càrrega del contracte, doncs no ho hem de posar. Però si ja ho sabem, ho podem fer i ho fem tot de cop. Vale? És optatiu, però el que sí que és obligatori és si informem un, hem d'informar l'altre. Si posem una data de liquidació del contracte, hem de posar quin és l'import. Si posem l'import, cal la data. O els dos o cap. D'acord? I això pot ser diferent de cada fila. O sigui, en aquest contracte, si vols, pots posar les dades de la liquidació i en aquest, si no ho saps, no ho poses. O sigui, no cal que estiguin tots iguals. D'acord? Però sí que és important que si informem un, hem d'informar l'altre també, obligatòriament. Vale. Les liquidacions, per tant, dels contractes menors, hem vist que una opció d'informar aquesta liquidació és doncs, posar les dades d'import i de liquidació a la plantilla quan la carreguem. Vale? Hem vist que la plantilla dels contractes menors reduïts no tenia aquestes dades. Per què? Perquè els menors reduïts, vale, aquests contractes informats com a menors reduïts, tant per la plantilla d'Excel com per la pantalla específica del menor reduït, no es liquiden. Vale? No s'han de liquidar. El sistema no ho permet. El sistema automàticament per darrere els tanca pel mateix import que es va adjudicar al contracte i ja està. D'acord? Amb els altres contractes menors que no estan informats com a reduïts, doncs com podem liquidar-los? Un, els podem liquidar directament quan els carreguem, si ja sabem les dades, amb la plantilla. D'acord? I dos, tant si els hem carregat per plantilla, com si ha sigut per la pantalla directament, podem venir a l'opció que es diu liquidació massiva de contractes menors. Vale? Si venim aquí, d'acord? Simplement buscaríem... Vale? Funciona més o menys com el cercador que hem vist de lots corresponents de liquidació, però més per a contractes menors. Vale? Busca tots els contractes menors que tens ja sense liquidar i que la data prevista ja ha passat. I a més, si veieu, hi ha dues columnes extres, que també són la data de liquidació i l'import de liquidació. I què ens posa aquí? Doncs ens posa per defecte l'import del contracte com a import de liquidació i la data fi d'execució del contracte com a data de liquidació. Si aquestes dades ja són correctes, només cal marcar tota la columna o els contractes en concret que vulguem, i liquidar-los. Vale? I ja liquidaríem tots aquests contractes menors que tenim en pantalla. Si algun d'aquests no és correcte, perquè aquest, per exemple, finalment no es va liquidar per 15, sinó per 12, doncs en la mateixa pantalla, sense canviar, ens posem a sobre del requadro de l'import
i posem l'import correcte. Directament podem canviar els imports que vulguem i ja queden aquí, guardats. La data el mateix, si en comptes de posar aquesta data, diem no, però aquest finalment es va liquidar més tard i en comptes del gener es va liquidar al març. Doncs podem anar entrant a cadascuna de les caselles i editant les dates. I un cop fet això, els marquem també i els liquidem. I ja quedarien tots liquidats de cop. Con lo qual, la liquidació dels contractes menors, els reduïts, no cal fer res perquè no es liquiden. Els no reduïts o directament quan fem la càrrega massiva a la plantilla, si tenim les dades podem liquidar-los, o tenim aquest apartat de liquidació massiva de contractes menors per poder liquidar els contractes menors més ràpid i no anar una a una entrant a posar totes les dades que hem vist abans de la liquidació dels contractes. D'acord? Perfecte, doncs ja tenim la nostra plantilla de contractes menors emplenada. I cal fer la càrrega d'aquesta plantilla ara. Vale? Doncs anirem aquí dintre de l'apartat de càrrega de contractes menors. Pas 2, càrrega de contractes. Què hem de fer? Primer triar quin tipus de càrrega és, si és de menors o de menors reduïts. Marcar o desmarcar el flag de càrrega amb tramesa a la junta consultiva. I doncs, anar a buscar el fitxer on el tenim de la plantilla per carregar-lo. I un cop fet això, clicaríem carregar de fitxer i ja el tindríem carregat. D'acord? Aquí no tinc històric de càrregues. Espera, doncs vaig entrar. A veure. Entraré a Pro. Un moment que entraré a Pro perquè podem veure l'històric de les càrregues, de com es veuria això. Vale. Llavors, un cop carregat la plantilla, vale, doncs bàsicament us queda això a vosaltres. Vale? A sota teniu un requadro amb les vostres càrregues, on us indica doncs, quan es va fer cada càrrega, vale? El vostre organisme, doncs només tindreu un, o si teniu diversos, doncs, amb quin organisme heu fet cada càrrega, el tipus de càrrega, si ha sigut de contractes menors o menys reduïts, la plantilla que heu carregat, si la càrrega s'ha finalitzat o no, si ha sigut correcte o amb errors, i teniu un informe de resultat i un informe d'errors. Vale? Si no teniu cap de... si tu feu la càrrega, vale? I us dona un error de que no s'ha fet la càrrega, vale? I no us queda cap històric, això pot ser dels locals d'abans, vale? Que la plantilla que esteu intentant carregar no sigui correcta, vale? Que no tingui els formats adequats, vale? Si fas això, descarregueu una plantilla nova i copieu les dades a la nova plantilla amb els formats de la plantilla. Podria ser que el codi organisme no estigui ben posat, vale? O que no tingueu associat aquell organisme a vosaltres. Vale? En principi, hauria d'anar bé la càrrega. Vale? Què tenim un cop fet la càrrega? Doncs, si és correcta, no té més. Vale? Si és com aquesta, que ha sigut una càrrega correcta, vol dir que totes les files, tots els contactes de la plantilla estan bé. Con lo qual, tenim un informe de resultat, que si l'obrim, vale? Ens surten vale? Ens sortirien els contactes d'aquella plantilla amb una pantalla, amb una columna nova al final, que és identificador, amb el número de registre d'aquell contracte. Vale? Això vol dir que aquell contracte està carregat correctament en el nostre sistema. Vale? Si hi ha errors, vale? Si hi ha errors pot passar dues coses. Vale? Si hi ha errors pot ser com aquesta, vale? Que no hi ha informe de resultat, només hi ha un informe d'errors. Això vol dir que tots els contractes de la plantilla estan malament. Vale? En l'informe d'errors doncs veurem el codi expedient d'aquell contracte i l'error que ens dona
aquell contracte. ¿Vale? És el que hem de corregir. Doncs hem d'anar a aquell contracte i mirar, doncs, en aquest cas, la tècnica d'execució sembla que està en blanc. Doncs emplenar-la i tornar-la a fer la càrrega. ¿Vale? Què passa quan ens trobem una càrrega com aquesta? ¿Vale? Ja té errors, però també té informe de resultat. ¿Vale? I informe d'error. Té de tot. Què vol dir això? Això vol dir que de la plantilla aquesta, alguns contractes s'han carregat correctament, ¿vale? I els tindrem assenyalats aquí, a l'informe de resultat, ¿vale? Els tindrem marcats amb un número de registre, i altres que han donat error i no s'han carregat. ¿Vale? I els tindrem aquí, en l'informe d'errors, indicant-nos quin és l'error que s'ha de corregir. ¿Vale? Per tant, què hem de fer? Doncs, corregir els errors i tornar a fer la càrrega de la plantilla. ¿Vale? Què ens podem trobar? I també és una cosa molt, molt habitual. ¿Vale? Si hem fet la càrrega amb tramesa a la junta consultiva, ¿vale? Si corregim de la plantilla aquells contractes que tenen errors, que estan malament, i tornem a carregar-la juntament amb els que ja estaven bé, tots junts, ¿vale? Què passarà? Que els que hem corregit ara estaran bé i ens sortiran aquí en un informe de resultat, però que els que abans estaven ben carregats, ens sortiran aquí amb un error que diu que no pots tornar a trametre un contracte ja gravat o ja validat, segons si està validat o no, a la junta consultiva. ¿Vale? Això és un error a la càrrega, ¿vale? Però no vol dir que el contracte estigui malament. De fet, et diu el contrari. Et diu que l'error és que com aquell contracte ja el tens ben carregat d'abans, no el pots tornar a carregar. ¿Vale? Con lo cual, si l'únic error que tenim és aquest, tampoc ens hem de preocupar, ¿vale? Perquè ens està dient que aquells contractes ja els tenim carregats d'abans. ¿Vale? Però, per evitar que això no es passi, què podem fer? Pues dues coses. ¿Vale? Hi ha dues opcions per evitar aquest problema. Un, la més fàcil, és quan tinguem això, que hi ha una càrrega amb alguns que estan bé i altres que estan malament, ¿vale? De la plantilla nostra, corregim els que ens ha dit que hi ha errors i els que ja estan bé, que ja tenim un número de registre a l'informe de resultat, els esborrem de la plantilla abans de tornar a carregar. I ja només carreguem els que estem corregint. ¿Vale? Per tant, ja no ens trobarem amb el problema que ens digui que no podem tornar a carregar un contracte que ja estigui tramès. ¿Vale? Això, opció 1. ¿Vale? Opció 2. Perquè sé que també molta gent em comenta que no li agrada tenir les plantilles dividides, amb uns quants contractes amb una i després carregar uns altres per separat, i que els agrada més tenir tota la plantilla sencera. ¿Vale? Què és el que es pot fer en aquests casos? Doncs fer la càrrega sense marcar l'indicador de càrrega amb tramesa a la junta consultiva. D'acord? Llavors, al fer la càrrega sense tramesa a la junta, els contractes queden carregats, però han estat organitzats contractant, amb la qual cosa vosaltres encara, diguem, són vostres. ¿Vale? I podeu sobreescriure sobre aquests contractes. Amb la qual cosa, sí que podeu corregir els que estan malament, ¿vale? I tornar a enviar els que ja estaven bé, que el sistema no us donarà aquest avís, aquest error. Us deixarà tornar a gravar-ho tot. ¿Vale? Això sí, aquests contractes no estaran tramesos. Què heu de fer? Carregar la plantilla, ¿vale? Fent les correccions que siguin necessàries, fins que el resultat de la càrrega sigui correcte sencer. O sigui, que no hi hagi cap que estigui malament, que tota la plantilla sigui correcta. Llavors, com ja sabem que aquella plantilla està correcta, tornarem a fer una última càrrega d'aquesta plantilla, marcant aquest cop sí el flag de càrrega amb tramesa a la junta consultiva. Vale? Llavors ja tindrem tota la plantilla sencera, tots els contractes junts, carregats tots correctament, amb un resultat de correcte, i de tots aquells contractes estaran a més tramesos a la junta consultiva perquè nosaltres els puguem validar. D'acord? Molt bé. Doncs mira, al final hem tingut una miqueta de marge per les preguntes. Vale, doncs bàsicament, amb això de la càrrega de contractes menors, ja és l'últim que jo m'interessava explicar-vos avui. És una miqueta ràpid, però al final hem aconseguit explicar-ho tot. Ara sí, tenim una estoneta. Què preguntes tenim pendents? Què tenim pendents? Quins dubtes de la càrrega de menors, del que sigui? De la càrrega de menors han sortit bastants, però bastant. Bueno, És que la càrrega és el preferido. Vinga, doncs què dubtes tenim de la càrrega de menors? A veure.
Primer pregunten, han preguntat si es pot fer servir la mateixa plantilla en el perfil del contractant. Sí, a veure. El perfil del contractant és un altre aplicatiu, una altra eina diferent al registre de contractes, d'acord? Llavors, també hi ha obligatorietat de publicar trimestralment els contractes menors allà, vale? Aquí no és trimestralment, vale? Aquí en principi el termini per informar les dades és un mes des de que es formalitza el contracte, però al final el que ens interessa i el que us insistim és que quan tanquem les dades, o sigui a 28 de febrer, estigui tot informat. Vale? Con la qual cosa, si voleu fer trimestral com a la plataforma o com a perfil, perfecte, però en el nostre cas no ha de ser trimestral. No té per què ser trimestral. Una cosa, perdona, Max, una cosa que he comentat de l'Excel, si fan servir també per les dues aplicacions, sí, és que han d'anonimitzar. Sí, això sí. Vale. Això sí, el perfil sí que admet qualsevol Excel, em sembla de gonya, no? Això sí, millor, sí, sí, ara mateix admet qualsevol Excel. Vale. L'RPC no, només admet aquestes plantilles en concret amb aquests formats, amb la qual la nostra plantilla pel perfil sí que l'admetria, una plantilla del perfil a l'RPC no l'admetrà. El que deia la Begoña, important de tenir en compte que si utilitzeu aquestes plantilles de l'RPC pel perfil, sí que us recordeu d'anonimitzar les dades dels adjudicataris, perquè, com he dit abans, RPC, aquestes dades no es fan públiques, vale? En la versió pública no es visualitza el NIF de l'adjudicatari en cap cas, però a la PSCP de perfil sí que són públiques aquestes llistes, no, Begoña? Sí, bueno, es publica l'Excel tal qual, llavors, clar, aquesta informació apareix i la pot veure tothom. Con la qual cosa, sí que és important que si utilitzeu les mateixes plantilles, anonimitzeu els... I crec que no cal cap altre canvi, no? Perquè realment el PSCP no valida res més. No fa cap validació. Tenir en compte d'això, d'eliminar els... anonimitzar els NIFs i ja està. Més cosetes. Més coses que han comentat diverses persones. El tema dels contractes que estan menors reduïts, que estan, o sigui, de menys de 5.000 euros, que estan exempts d'informar l'RPC. Vale. Hi ha això gent que, bueno, que jo crec no que hi ha una mica de lío, que si clar, són els de menys de 5.000 No. Tenir clar, el que diu la llei és que estan exempts de publicar-se a RPC aquells contractes de menys de 5.000 euros, però només aquells que es paguen per bestreta de caixa fixa. Vale? No tots els de menys de 5.000 euros. Vale? O sigui, si és de menys de 5.000 euros, sí que el pots informar com a menor reduït, però has d'informar. Vale? Els únics exempts són això, menys de 5.000 euros i que es paguin per bestreta de caixa fixa. Important. No tots els de menys de 5.000 euros són exempts. Vale. Després, en relació a la càrrega de contractes menors, quan dona errors, demanen si en quin estat es queden els contractes, si com a retornats o organisme contractant. No. El contracte, quan tu fas la càrrega, si el contracte està correcte, el contracte es queda en el sistema, es queda gravat. Llavors, depèn de com has fet tu la càrrega, si és amb tramesa a la Junta o sense tramesa, doncs queda en organisme contractant o a junta consultiva. Els correctes. Els contractes que de la plantilla que donen error no estan en lloc, d'acord? Ni a l'organisme contractant ni retornats, vale? Si donen error a la càrrega, aquell contracte no està en el sistema. Només queden al sistema els que estan correctes. I en relació també als al tema dels contractes menors que només hi ha factura, diu quan no es formalitza el contracte menor, quina data posem? La data de factura. Si no teniu més dates... Sobretot en els contractes aquests menors d'impost petits que són facturetes, clar, hi ha moltes dades que realment no hi ha res més que una factura. Al final, el menor reduït només et demana això, data d'adjudicació i import. Pues, si només tens factura, doncs l'import de la factura i la data de la factura. I després, bueno, parlen del bueno, el tema dels errors, de quan introdueixen dades i els apareixen a l'Excel el triangle aquest petit vermell de que el format no és correcte. Correcte, és el que us dic. Una cosa és quan la plantilla es pot carregar bé, llavors, un cop es carrega la plantilla, doncs els contractes d'aquesta plantilla poden estar bé o malament. Vale? Llavors és quan tu, en l'històric de càrregues, tens un informe de resultat o informe d'errors. Vale? Però si la plantilla no es pot ni carregar,
Vale? És quan no, teniu, no, no us queda registrat cap, cap intent de càrrega a l'històric, sinó que a dalt us surt un avís que no es pot carregar la plantilla. Això sol ser, quasi sempre és, o perquè el codi d'organisme de la plantilla no és correcte, o perquè hi ha alguns que estan en blanc o duplicat, o sigui, o diferents, més d'un organisme en la mateixa plantilla, que això no permet al sistema, o perquè els formats no són els correctes. Això, no, això el millor que podeu fer, si és per tema de formats, és descarregar-vos de nou la plantilla de zero i llavors copiar les dades i enganxar-vos a la plantilla nova i tornar a carregar. Vale, llavors, faig preguntes, bueno, altres preguntes que han sorgit a, al principi. Preguntaven, bueno, no és gaire del registre, però bueno, el tema de si hi ha algun lloc on es pot consultar si les empreses són pimes o no pimes. Uf, no tinc ni idea. No ho sé. No és gaire... No bueno, sabria. Crec, no sé si hi ha algun llistat, algun lloc o algo, però no. A mi no em sona, des de luego. Després, una altra pregunta en relació a la despesa anticipada, que parlen, clar, si l'inici d'execució és 2022, però l'inici de la licitació és 2021, si s'ha de marcar sempre despesa anticipada. No, no sempre. Sí que quan l'adjudicació és 2021, per exemple, i l'execució 2022, sempre sortirà l'avís, vale, de que revisis si has marcat, si has marcat sí o no. Vale? Si marques no, has marcat com a no, revisa-ho. Però no, perquè, no és perquè hagi de ser que sí, sinó és més perquè és un avís que podria ser, en aquests casos, podria ser, llavors que ho revisis, però és, pot ser que sí o pot ser que no, pot ser anticipada o no anticipada, és independent. Hi ha casos de tot, és només un avís. Llavors, un altre tema que ha deixat aquí, una pregunta pel tema dels contractes, sobretot que els ajuntaments fan molt de concessions demanials que ho informen. Venia una mica relacionat amb el tema de quan has explicat lo dels imports a determinar. I llavors preguntaven si serviria per aquest tipus de contracte, per exemple, bueno, això deien de cultura, que l'Ajuntament cedeix a l'espai però no paga res. Sí, sí, o sigui, serviria per aquests contractes de gestió de serveis públics, sobretot, on no teniu cap cost, de fet, teniu un ingrés. Ojo amb els contractes, amb tots aquests contractes, ¿vale? Perquè els contractes de domini públic, de manials, no van per llei de contractes, sinó per llei de patrimonis. Llavors estan exempts de RPC. ¿Vale? Si el contracte és un contracte patrimonial, no s'ha d'informar el registre. ¿Vale? Ojo si està o no lligat a la llei de contractes. Això, amb aquest tipus de contractes. ¿Vale? Si va per llei de contractes, sí, s'ha d'informar i es podria informar així, import a zero i ja està, perquè no té despesa. Però ojo que no sigui un contracte patrimonial i llavors no s'hauria d'informar el registre. Mireu bé que quina llei és la que va ser la qual es fa el contracte. Llavors, una altra consulta és el tema de quan s'ha de trametre els contractes en el registre, si a mesura que es van adjudicant o a finals d'any. Home, l'ideal és, ho dic, la llei el que diu és que hi ha un mes des que s'ha formalitzat el contracte per tenir-lo informat a RPC, amb la qual cosa l'ideal és anar-ho fent conforme es van formalitzant els contractes. Nosaltres, tampoc això anem mirant-ho, però el que ens interessa sobretot és això, quan tanquem les dades de l'any, tenir-ho tot. Per això és quan fem l'avís, el tancament és el 28 de febrer, doncs cap al 28 de febrer estigui tot i anirem insistint, perquè sobretot ens interessa quan tanquem dades tenir-ho tot. Però la idea és que l'ideal és un mes des que s'ha formalitzat el contracte que s'informi a l'RPC. I després preguntaven també la diferència entre CPB i CPA. Bueno, el CPA és l'antic CPB. És la codificació antiga que va ser substituïda pel CPB. I ara la vigent, la bona, és el CPB. La CPA no és obligatori. De fet, segurament ni el teniu a l'expedient moltes vegades, amb la qual cosa no s'ha d'informar. És l'antic CPB. No té més misteri. I tenia aquí, a veure, una altra... un contracte de 3 lots que finalment només s'adjudiquen 2. L'he rescatat aquesta pregunta perquè entenc que és en funció de per què no s'ha adjudicat, no? Si és de cert. Clar, depèn. Si quedés de cert els lots que han de cert, doncs els marques com a de certs i ja està, només has d'informar la declaració de cert i els graves els 3. Si no s'arriben a adjudicar, però no es declaren de certs, llavors no s'haurien d'informar. I després un altre cas, que no és aquest, però bueno, ja l'explico.
si s'arribés a adjudicar el contracte, però a posteriori hi ha una renúncia del adjudicatari, llavors sí que s'hauria d'informar normalment i el que s'hauria de fer és després liquidar aquell lot per a resolució de contracte. Però en principi, si és de cert, doncs marques com de cert. Si no s'ha arribat a adjudicar el lot, ni tan sols, ni a declarar de cert, doncs no cal informar-lo. I jo tinc una última pregunta, el tema dels contractes harmonitzats, que bueno, preguntaven si clar, quan s'han ensenyat els procediments, que no hi constava. No hi consta. És bueno, per comentar com una altra vegada, no?, el tema dels harmonitzats, com funciona. Bueno, els harmonitzats, bàsicament, clar, no és un procediment en si, sinó que és una tipologia. Llavors, bàsicament funciona per llindars, o sigui, quan el contracte supera el llindar harmonitzat pel tipus de contracte, doncs el sistema t'obliga a informar data de publicació al DOE per poder continuar la tramitació del contracte. Però no hi ha cap camp específic per informar que és un harmonitzat. Simplement això, et demana la publicació al DOE del contracte, si supera els llindars establerts pels harmonitzats. I en principi, jo tenia ja... que no hagin fet alguna més. Que aprofitin, si encara tenim una estoneta. Si... Sí, a veure, hem fet aquí alguna altra. Diu, en el supersimplificat, en què no hi ha la formalització del contracte, si poden agafar la data de formalització com la data d'assignatura del document de resolució de l'adjudicació del contracte. Sí. I en els menors sense document contractual, quina data agafarien de formalització del registre? La de la factura, sí, no, això ja ho havies confirmat. Després, bueno, ja comentar, que veig aquí que algú també ha preguntat a l'Anabel, el tema de la integració entre el registre i la plataforma de contractació, que sí, que s'està treballant. S'està treballant, sí, ara mateix no. S'està mirant de veure com és de viable i de que en un futur es pugui fer. Però ara mateix encara queda una miqueta per això. I una altra pregunta que ara veig. Quan liciten juntament amb els Consells Comarcals, si han d'informar-los? Sí, bueno, clar. En aquests casos hi ha un indicador per indicar que licitació és conjunta, contractació conjunta, és marcar el camp de contractació conjunta. I bàsicament el que s'ha de fer és informar la teva part del contracte. O sigui, no informar el global, sinó informar la part que adjudiques tu, per no duplicar-la a imports més que res. Veus? Tenim aquí un indicador, contractació conjunta. Vale? Doncs en aquests casos, marcaríem aquí contractació conjunta. Sí. I llavors, simplement, hauria d'informar doncs, la part proporcional d'imports que fa referència a la vostra contractació, no al global. I que cadascú informi el seu, vosaltres el vostre, el consell, la part que faci ell. I després, bueno, hi ha una persona que... Bueno... que el que pregunta és el temps de resposta perquè van demanar l'alta al registre. Clar, no ho sé perquè nosaltres sí que gestionem directament tot el que és l'accés i tot el registre de lo que són la Generalitat i el seu sector públic, però els ens locals i el sector públic la gestió directa el fa el Consorci AOC. Llavors sí que nosaltres fem un suport per darrere de si el Consorci AOC doncs, té alguna cosa que per seus permisos no pot fer o algun dubte, doncs sí que ens ho passa a nosaltres la incidència o el que sigui. Però tota la gestió directa, tant això, altes d'organismes i d'usuaris o inclús les consultes i dubtes en un primer nivell, tot es fa a través del Consorci AOC, així que jo no sabria dir-te el temps de resposta que tenen ells. La veritat, això hauries de fer la pregunta al Consorci AOC. Després, una persona que pregunta que ha introduït un contracte amb un error i l'estat és junta consultiva i llavors ja no li apareix l'opció de rectificar les dades, de modificar les dades. Què pot fer? Clar, en aquests casos,
el que us deia, mentre el tingueu bonus de contractant és vostre, llavors podeu anar per correcció i canviar-ho. Si ja està validat, heu de fer la petició, teniu els formularis en EACAT per demanar correccions de les dades. I en aquest cas, a Junta Consultiva encara el podríem retornar. Llavors, perquè el tenim nosaltres pendent. Llavors, si de cas això, que ens faci un correu, que et posaré aquí el correu de la bústia. Apunteu. Fes un correu, digue'ns quin contracte és i que te'l retornem i te'l retornarem i ja està. El correu era, veu, que ara, hòstia, ara dudo. Era... registre-contractes.eco, ja el poso jo. Vale. Registre, paga baixa, contractes, eco@gencat.cat. Vale? Llavors, aquí, doncs, enviar quin contracte és, el número de registre, i te'l retornarem i ja està. Ja podràs accedir un cop retornat en el contracte. Ho poso al xat, també. Vale, sí. Doncs, en principi, no sé si algú ens hem deixat alguna pregunta i vol tornar. Si algú té alguna pregunta d'última hora abans d'acabar, que se li acudeixi. No? Bueno, doncs si ningú té més dubtes, doncs donarem per finalitzada la jornada de RPC. I doncs això, moltes gràcies a tots i espero que us hagi servit i us ajudi a la cara al tancament. Sobretot això, recordeu-vos una altra vegada, 28 de febrer és l'últim dia, o sigui, a veure si podem tenir tot tramès, eh? Reviseu, que no us quedi res en estat organitzat contractant, ¿vale? que pugueu trametre-ho tot. Doncs ja està. Moltes gràcies a tots. Perdona, Max, mira, una última. Última hora, ojo, última hora. Parem màquines. Última hora, digues. Diu, els contractes que informem a RPC que compleixen amb tots els requisits de publicació al Tribunal de Comptes o altres organismes que sigui obligatori... Vale, entenc que el que vol preguntar és si ho informen a RPC i ja s'informa automàticament a Tribunal de Comptes o la resta. Sí, nosaltres tenim un conveni amb Sindicatura de Comptes, amb la qual cosa, en comptes d'informar les dades a Sindicatura accedeix a RPC, amb la qual cosa, totes les dades que s'informen a RPC té accés a Sindicatura de Comptes i ja es dona per complert la comunicació a Sindicatura de Comptes, i el Tribunal de Comptes igual. La Sindicatura té també un conveni al Tribunal de Comptes, amb la qual cosa, totes les dades que s'informen a RPC doncs després s'envien al Tribunal de Comptes. Amb la qual cosa, el compliment d'enviar informació tant a Sindicatura com a Tribunal de Comptes es dona per complert i informar les dades al RPC. Sí. Doncs ara sí. Doncs molt bé, doncs... gràcies a tots i que vagi molt bé i que els funcioni molt bé tot el programa, que no tingueu molts problemes. Vinga, doncs. Adéu a tots.